Molt bona nit a tots. Salutacions des del balcó de l'Ajuntament de la ciutat de València. Passen pocs minuts de les 10 i això vol dir que ja estem a punt, ja estem preparats per a viure un dels moments, un dels instants més intensos, més màgics, més rics, més impressionants de les falles, en este cas de l'edició del 2007. Evidentment estem referint-nos a la nit de la crema. Donar-nos a tots la benvinguda, a tots aquells que estan seguint-nos a través de Canal 9, però també a aquells que s'han connectat a la senyal que emet Ràdio Televisió de Valenciana Internacional, al Canal Internacional, i també als que han engegat l'ordinador i estan fent a través d'internet, a través de la nostra pàgina web. Parlem de valencians, de descendents de valencians, però també de molts estrangers que no volen perdre's l'oportunitat de disfrutar minut a minut esta festa. Ah, i atenció, Paco, que guai, tenim una altra novetat. També podem veure la crema a través del mòbil. Això sí, ha de ser de tercera generació. És que la tecnologia avança, que és una barbaritat. Maribel, hola. I nosaltres amb ella. I què tal? Molt bona nit a tots. Jo volia saludar especialment, no de tots que fem la televisió valenciana, als amics de Castelló, que anit van celebrar també la seva fi de festa. A mi se crida Madalena Pitol, van acabar unes festes que han sigut tradicionals per a tots els castellonencs. I si anit va ser la nit gran per als castellonencs, avui és la nit gran per a tots els que tenen la seva falla molt propers a casa, no sols així a València capital, sinó també a altres llocs de tota la comunitat valenciana, que d'ací un moment estarà encesa en flama. La veritat és que si estem a punt de viure aquest moment culminant, fantàstic, màgic, insistisc, la falla, la crema de la falla de l'Ajuntament de València, de tots els valencians, però també, evidentment, els monuments que han aconseguit el primer premi en la secció especial i en la secció primera. Nou Campanar, evidentment, i Duc de Gaeta, Pobla de Farnals. I, per supost, no ens quedem així sols en València. També direm a falles importants d'Alcira i de Borriana, per exemple, i també a la falla de la plaça Nat Jordana, que és la que ha aconseguit enguany el premi de la crítica de Ràdio Televisió Valenciana. En tots els jocs anem a estar. Anem per parts, si vols, anem per parts. I el que anem a fer és ràpidament començar a fer una ullada per Nou Campanar. Ah, molt bé. Bona nit, així estem, en la falla Nou Campanar, una falla, un monument, una comissió que fa història, que bat rècords, perquè ja saben que esta falla ha aconseguit per quart any consecutiu el primer premi de secció especial, tant en este monument gran com en l'infantil. Una falla que, per cert, fa ja un parell d'hores, que ja no es pot visitar per dins, l'han tancada abans del previst al públic, per precaució, per aquest vent que bufava, encara que Pedro Santaolalla ens ha comentat a des, Eduard, que no n'hi ha cap perill i que esta falla no caurà abans que es creme, i que a més es cremarà com Déu mana. No per a tots, Clara, no per a tots, perquè justament ara per darrere de nosaltres està visitant la falla David Albelda. Alguns privilegiats, exacte, alguns jugadors del València. Jugadors del capità del València, acompanyat precisament per Pedro Santa Eulàlia. Té les explicacions de primera mà de l'artista. Exactament. Pareix que ha amainat un poquet el fred, i que ara sí que es pot visitar encara, encara que sigui per fora, Clara, este monument preciós que, recordem, ha guanyat el primer premi de la secció especial, però també el primer premi d'Enginy i Gràcia i la millor planta. És que ho tenen tot. I el segon d'il·luminació. També. Dir-los també que estem escoltant ja de fons molts castells de focs i és que ja estan començant a cremar moltes falletes infantils, però tot ho veurem després. Bona nit des de la falla Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, una falla que enguany ha guanyat el primer premi de la secció primera A, tant en el monument gran com en l'infantil. Resulta que fan doblet per segon any consecutiu. Estan d'enhorabona, el monument gran enguany fa un homenatge al creador de còmics, Francisco Ibáñez. Així que el podem veure, sobretot en el centre d'aquest monument, acompanyat dels seus personatges, on no falten Mortadelo i Filemón. Evidentment, la falla, a priori, quina historieta retrata l'actualitat a través dels ulls d'este magnífic dibuixant com és Paco Ibáñez. Un monument fet per l'artista Paco Mesado, un monument, a més, que un artista en el que han dipositat la seva confiança els membres d'esta comissió. Una comissió, Pobla de Farnals, Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, que ha guanyat per segon any consecutiu el primer premi de la secció primera de les falles de València. Hola, molt bona nit des de la falla Na Jordana. Ja ho saben vostès, premi a la crítica televisiva que concedís esta casa Ràdio Televisió Valenciana. I a més, per una escena molt, però que molt particular, esta que veuen ací i que representa la nostra companya Manu Ríos, entrevistant en el programa Què serà, serà, la Pantoja, però no la Pantoja, ixa que s'imaginen, de Julián Muñoz, no senyor, sinó la Pantoja de Puerto Rico, Laura. Pues sí, Joan. De fet, ací la falla amb el lema I want to be freak, parla de friquis, com la Pantoja de Puerto Rico, i a més de més personatges i famosos del món de la televisió
que no tenen una vida molt quotidiana. Ni de bon tros. Ni molt convencional, ni de bon tros. Veritat. En el centre d'esta falla, de la Natjordana, tenim el monument principal que el presidís un dels personatges més friquis, del món. Més friquis, Laura, i hem de dir també que més perillosos, perquè a la vista de les circumstàncies ens ha donat un xicotet sobresalt, este gran remat de la falla que remata, com dèiem, el cantant o la figuració del cantant Michael Jackson, i estàvem dient que era friqui. Però bé, serà friqui per a l'artista faller en este cas, però imaginem... Però per als fans no serà friqui. De tota manera, Joan, esta falla no deixa indiferent a ningú. Bona nit, el saludem des de la falla al Mercat d'Alzira, la falla que ha aconseguit fer-se amb el primer premi de secció especial d'esta ciutat. Feia 22 anys, ni més ni menys, que estaven esperant aconseguir este primer premi, Òscar. La falla és de burros tindre bicis, parla d'això precisament, de com enginyosament les persones tenim molts bicis i els nostres excessos estan plasmats en ella. L'artista ha sigut Luis Herrero, un afamat artista faller de Burriana, que és conegut perquè ha plantat en falles de secció especial, per tant, es nota la mà de l'artista, Sònia. El que sí que es nota, sí, Òscar, esta nit és l'alegria que tenen estos fallers per haver aconseguit el primer premi des de 1985, que ho estaven esperant. Bona nit des de la falla del Club 53 de Borriana. Este monument que ha aconseguit per segon any consecutiu el primer premi de les falles d'esta ciutat de la província de Castelló. En este cas, el monument, Noemí, porta per títol Buscant qui t'ha fotut. Sí, sí, Paco, sí. L'artista d'este monument és Sergio Edo i ha alçat una falla de 15 metres d'alçària i 14 de base. Sí, sí, Sergio Edo és el president del Gremi d'Artesans de Borriana i, a més d'endur-se el primer premi, també ha aconseguit el ninot indultat. Ja poden imaginar l'emoció de les falleres i fallers d'esta comissió, perquè queda molt poc de temps per a que les flames consumisquen este preciós monument. Ja hem fet aquest primer passeig per els escenaris principals en esta nit gran, la nit de la crema, però ara és l'hora dels més menuts, l'hora de les falles infantils. Primer Maribel, ja que van és d'hora, exactament són les 10 i 17 minuts de la nit en este moment, i la falla Club 53 de Borriana estan a punt de cremar la seva falla infantil. Vols que anem a veure-la? Pues anem a veure aquesta crema de falla borriana de seguida. El temps ja s'ha acabat per a esta meravellosa falla infantil que té com a lema una falla exemplar al fons del mar. Representa un món ple de fantasia i moments fallers que passen tots a les profunditats del mar. Ara ja la fallera major infantil, Carmen García, i el cavaller acompanyant, Pablo, que el tinc per ahí rere, Pablo Aguilar, prenen la metxa per cremar la falla. Endavant, xiquets. Els dos tenen 7 anyets. Ahí estan. El moment d'encendre la metxa de la falla. Ahí, xiquets, molt bé. Molt bé. Per molta llàstima que doni, és el que toca en falles, cremar els monuments que han plenat els carrers de gràcia, d'ingeni i de sàtira. El monument infantil de Club 53 és de l'artista Salvador Dolf i ha aconseguit el segon premi de Borriana. Les flames a poc a poc van fent el seu camí. Estes són les primeres flames que envaeixen l'emissió de Canal 9 en este programa especial de la crema 2007. Noemí, ja estan les flames? Sí, sí, ha hagut un xicotet problema al principi que no ha cremat bé, però ja s'ha encès a la perfecció. Ja podem veure com efectivament aquestes flames comencen a consumir esta obra preciosa de l'artista Salvador Dolf. Un artista que només té 34 anys, Noemí, i es dedica a les falles des de l'any 1988. Saps una cosa? Enguany, a banda d'esta falla que ha plantat en Borriana, també ho ha fet a València, amb dos monuments més, i un a Dénia. Un artista que està molt sol·licitat, Noemí. És molt jove. Molt jove. Una falla infantil amb el lema una falla exemplar al fons del mar, com dient de Salvador Dolç Rubio. Sí, la part central d'esta preciosa falla infantil ens mostra el fons del mar, un lloc on també volen fer festa, volen fer falla.
les criatures habiten les profunditats de la mar i ja ho tenen tot preparat. Ahí podem veure alguns animalers relacionats amb l'entorn marí que estan sent ja consumits per aquestes flames. Flames que podem començar a dir ja, Noemí, són purificadores, és el sentit de les nostres falles. Cremar allò roïn per a que arribi lo bo, perquè ja arriba la primavera. I amb la primavera, que la sang altera i aquestes coses, venen coses molt bones, no he vist? Estan preparats. Clar que sí, clar que sí, per suposat. Les primeres flames prenguen nota perquè aquestes són les primeres que veiem a este programa preciós, el plànol que ens ofereixen així els nostres companys d'esta unitat mòbil desplaçada avui a Borriana per a retransmetre en directe la crema d'estes falles, la xicoteta i la gran del Club 53. Primer premi, este és el segon premi, d'infantil, i el primer en gran que veurem després, en la ronda de les falles grans. Ja saben que Canal 9 està fent un esforç increïble, tenint en compte les condicions meteorològiques que estem tenint durant tota la nit. Ja ho veuen, estes són les flames des de Borriana. Molt bona nit, els saludem de nou des de la comissió fallera Falla Najordana. I ahir ho veuen, Laura, ahir començava a encendre aquestes segones, en aquest cas, perquè ho deia el nostre company Carles Chova, que ve la primavera, però fa un munt de fred, i els ha vingut molt bé també als fallers i falleres de Najordana, als falleres i les falleretes, que tu coneixes molt bé, Laura. Així és, Joan, perquè la fallera major infantil Carla Fuster i el president infantil Diego Ricos han encès esta metxa i li han donat foc a esta falla que per a ells finalitza el seu regnat. Amb molts plors, la fallera Carla no deixava de plorar. Les falleres cantaven Carla, no llores, Carla, no llores. I ella patint, pobreta, aguanta la llagrimeta. Així és, Joan. I ha començat a donar foc a la falla, que la veritat és que ha vingut molt bé, perquè feia tant de fred que la gent s'ha apropat moltíssim a la falla perquè calfava molt, molt. I és que ho deia el nostre company Carles Jova, ha vingut la primavera, però encara que meteorològicament, o estem a punt de plegar, astronòmicament, però meteorològicament encara no s'ha notat. Ahir veiem que comença a prendre foc i sa falla que porta per lema, atenció, sobretot els iaios, els reis de la casa sense corona i sense espasa. I què vol dir això, Laura? Que els menors de la casa fan el que volen amb els iaios quan seus pares es deixen allí per a que els cuiden, i ells fan els que volen i són els reis, els verdaders reis de la falla. Esta falla ha obtingut el quart premi de la falla infantil de la secció especial i el segon premi a l'exposició del Ninot. Amb un pressupost vora 30.000 euros, uns 5 milions de les antigues pessetes. Sí, i com vegem, és de fet un monument que ha creat l'artista Javier Igualada i que veiem com va consumint-se progressivament. L'estructura principal de la falla representa dos germanets, un xiquet i una xiqueta, que van vestits de rei i de reina. Estan ben contents i ben pagats perquè en realitat són el rei i la reina de la casa, perquè són conscients de que quan van a casa dels iaios, quan es deixen els pares, perquè per qualsevol circumstància, se'n van a comprar, se'n van al cine, se'n van a passar-se'n bé, no? Normalment queden amb uns segons pares i mares que són els iaios. Així que ja veiem. No queda res per aquesta falla. Es prenga foc, passa totalment a ser cendra de lo que havien construït de tant de temps, un any de molt de treball per a la fallera major Carla Fuster i per al president Diego Rico. En flames queda la cosa. Salutacions de nou des de la falla El Mercat d'Alzira. Ens situem davant de la falla infantil, la que enguany ha aconseguit el segon premi de la secció especial baix el lema El Circ Passat i Futur, i que reivindica la presència del circ tal com el coneguem de tota la vida, amb la presència de pallassos i funambulistes. El seu artista ha sigut
Vicent Pastor, natural de Carcaixent, pràcticament així al costat d'Algira, i ha sigut un cost de 30.000 euros esta falla. 30.000, 40.000 euros, l'important és que al final la falla queda reduïda a cendres. Per tant, dit això, la fallera major infantil Maria Crespo i el president Joan Boigues crec que ja estan llestos per a encendre la metxa. És així? Endavant, pues. S'ha botat foc a la falla infantil del mercat d'ací d'Alzira, un monument que, recordem, ha aconseguit el segon premi de secció especial de la ciutat i que ha tingut un pressupost de 30.000 euros i que, amb l'autoria de Vicent Pastor, bé, ha deixat a la comissió del mercat a les portes de fer el doblet. El lema, el circ passat i futur, que fa referència al passat, quan hi havia molta tradició de circ. Tenim ahí al públic, als membres de la comissió, saludant a les nostres càmeres i vivint en directe, a escassos metres del foc, un moment tan emocionant com és este. I bé, en estos instants arriba al punt de comentarista el nostre company Òscar. Ja estàs així. Mira, ahí tenim al president infantil. Correcte. I a la falla major infantil. Tu, que has estat en ells uns instants al costat, com els has vist? A ella, a Maria Crespo, l'he vista molt, molt serena, però fixa't que jo crec que el que més emocionat pot ser ha sigut el seu president, Joan Boigues, perquè ens ho ha reiterat més d'una vegada. És que el que més li agrada de les falles, evidentment, és la festa, però el que més li desagrada és el dia de la crema. És el que més tristesa li produeix. Jo crec que ella ha estat més comedida. Ja veus ahir que jo pensava, perquè en els instants previs pensava que el vent se'ns enduria i també les flames, però s'ha respectat, perquè ja que dir quin fred que fa avui. No, i també hem tingut un poquet d'aigua, perquè ha plovisquejat també així al Cirà, però finalment l'aigua ens ha respectat. Quines imatges més boniques, mira, tenim ahir a ese ninot, que pareix que estiga mirant el foc i dient que ve a per mi. Que ve per mi i no em salve. I és que tot, com diem, relacionat amb el món del circ, el circ del passat, també el circ del futur. Hi ha una referència lleu al circ actual, com per exemple el famós circ du Soleil, que sol és utilitzar persones. I en esta imatge general podem veure també que és moltíssima la gent del CIRA i de la comissió que està seguint en directe esta imatge tan bonica. Insistim, estem veient la crema de la falla infantil. Amics, a qui li queda poc de temps també és a la falla infantil de la comissió Duc de Gaet de Pobla de Farnals. Li queda molt poquet perquè en este moment s'encendrà esta falla meravellosa amb el lema l'escola 15 dies. Qui no recorda aquests moments i aquestes vivències que hem viscut en l'escola en la nostra infància? Un pressupost de 18.000 euros. I atenció, per quart any consecutiu guanyadors d'esta primera secció, de secció primera A, de les falles de València, de les falles infantils. Així tinc una estampa meravellosa, el president infantil i la fallera major infantil, que ara es disposaran a encendre la metxa que botarà foc esta falla. I en esta falla podríem veure moltes coses, per exemple, la plorona, el primer amor, qui no recorda el seu mestre, que el veien sempre molt gran, molt alt, i qui no recorda també el sabelotot, el que ho sabia tot, i el que aprovava sempre i en setembre estava i no tenia que tornar a recuperació. Doncs ara sí, convidem els nostres amics a Nacho Valero i Noelia Checa a que voten foc a esta falla. Amics, els convidem ja a votar foc a esta falla. Vinga, xiquets, quan vulgueu. Jo me'n vaig. Ahí els tenim. De seguida començarà eixa traca que anirà al centre mateix de la falla per a que creme com cal. El vent ens ha donat una treva i és el moment de la pólvora i el so. Endavant!
precisa de la traca, Carlos Jova, que ja està ací al lloc ja de comentarista al meu costat, i ja comença a cremar eixa escola. Quins dies! Quins dies, Carolina. Tu te'n recordes quan anaves a l'escola? Ai, sempre recordem aquestes experiències, veritat, aquests records inoblidables, que és el que estaran vivint i recordant ara mateix Noelia Checa i Nacho Valero, que recordem moltes escenes tenim ahí en eixa falla, però que ells ja s'han reservat una, ese primer amor al bar, al banquer. L'hem vist com l'havien salvat de les flames. Mira quina careta té en este moment Noelia. Tenien ganes de que quedem ara la falla? T'han comentat que t'han dit? M'havien dit que no, que la veritat que no volien... És com sempre, sí que ells el que volen és tindre-la, però sempre... I tindran sempre les seves retines. Però el més important és això, és veure com es complir la tradició. Ells també són gent que porta les falles a les seues venes, una tradició de família. A més, en aquesta falla es viu així amb molta intensitat, perquè és una falla com si fos d'un poble. És un barri que manté les tradicions, i ahir ho tenim. Ahir són els arrels del món de les falles, els xiquets. Mira, Noelia Checa, per exemple, ella és fallera, ahir la tenim, guapíssima, és fallera des que va néixer. Ara mateix, el pròxim mes de maig, complirà 10 anyets, i enguany ja se li ha atorgat el distintiu d'or, o sigui que té... Comença amb un bon currículum en això de les falles. I he de dir-te que del president infantil, de Nacho Valero, ahir va celebrar el seu aniversari. Felicitats, és d'aquí, atrasadetes, però Nacho... Felicitats, Nacho. Evidentment, clar que sí, i des de molt xicotet també. I, a més, li agrada moltíssim anar en bici, jugar al futbol, però això, clar, ha vist el seu somni complit, una falla destinada a això, als records de la infància i de... Ahí està. Carlos Ors ha sigut el constructor, l'artista que ha alçat esta falla de 18.000 euros de pressupost i que ni més ni menys ha aconseguit el primer premi de la primera secció A de les falles. O sigui, aquest any d'enhorabona han aconseguit doblet i una bonica falla en ús de detalls. I s'està convertint en una de les falles pràcticament guanyadores, per exemple, si estem parlant del quart any consecutiu, que és impossible, és molt difícil guanyar. És a dir, que ho està posant molt difícil. Que està posant molt difícil. Els bombers ja fa estona que estan ací, estan seguint la crema d'esta falla. Nosaltres us deixem amb esta imatge, amb la cremada d'esta falla de Duc de Jaeta, Pobla i Fernández. Ara és el moment, arriba el torn ja de la crema infantil de la falla, infantil de Nou Campanar, que recordem una volta més ha guanyat enguany el primer premi de la secció especial. Més ni menys una falla que porta per lema unes falles la mar de salades i una falleta preciosa que ha costat 120.000 euros, que això són 20 milions de les antigues pessetes i que fa 3 metres d'alçada per 3 metres d'ample. Una falla que no res serà ja consumida per les flames. Una falla en la que podem veure les diferents representacions falleres, però dins del mar. Podem veure una mascleta marina, una planta baix la mar, una despertar i, sobretot, l'ofrena. En uns moments veurem com la fallera major infantil i el president infantil donen ja... Maria i Carlos han sigut els encarregats de disparar aquesta traca que ha donat peu a la crema del monument infantil de Nou Campanar. Un monument que per segon any consecutiu ha plantat Julio i Julio Sergio Monterrubio, ací en Nou Campanar, pare i fill, colze a colze, treballant junts en esta meravella de monument que, com ens comentava Eduard, ens trasllada, diguem, tot el que és la festa fallera al fons marí. Julio, el pare, comentava que ella feia anys que tenia ganes de fer una falla sobre la mar i enguany s'ha atrevit a fer-la. I mira que li ha quedat redona i bonica. Ahí veiem a Maria, a la fallera major, i a Carlos, al president infantil, que sobretot Maria ens deia des que no es decidia per quin ninot triar per endur-se a casa, quin ninot salvar de la falla, perquè tots li pareixien tan bonics que és que no sabia amb quin quedar-se. Ella deia que si poguera, si els haguera quedat tots, però clar...
això és cosa impossible, i al final ha triat el que ja en un primer moment havia decidit, i era una escena preciosa en la que veiem una tortuga que portava com una cistelleta plena de nàcars, que era l'ofrena que li feien a la Mare de Déu, que evidentment no li portaven roses, sinó que li portaven nàcar, clòtxines i altres productes de la mar. La falla està sent ja pas de les flames. I dir-los que esta falla, com comentàvem, en la que treballen pare i fill colze a colze, modelen els dos, però el fill, Julio Sergio, és el que s'encarrega més del modelatge i son pare de la pintura. També, al igual que el monument gran, este monument infantil ha aconseguit el Premi d'Enginy i Gràcia. I per dir-los una xifra així significativa, una dada, és que hi ha més de 200 peixets en esta falleta. T'has fixat, Clara, que han estat a punt de cremar-me a mi també? Sí, sí, t'has quedat allí dins, jo dic, bueno, que Eduard no se'n ve i me'l cremen també, però no, ha arribat, s'ha estat. Parlàvem amb Juan Vicente Jurado, que és el pirotècnic, de quina manera anava a cremar la falleta infantil, i ens deia que la idea era que fora des de dalt cap a baix, i efectivament, així és com ha cremat perfectament, i això que he sigut testimoni, que només han tirat una botelleta, mitja botelleta de gasolina, sí, un poc per a millorar i per a ajudar a que la falla creme com està cremant. I per cert que l'encesa d'esta traca no ha sigut amb la típica metxa, sinó que ja, com les noves tecnologies arriben a tots els llocs, apretant el botonet. El botonet, exactament. I a més, Maria ens ha comentat que no volia ser ella sols la que encenguera la metxa, sinó que ha sigut també Carlos el que l'ajudava d'alguna manera per a que... Bueno, una il·lusió més, un any més, es creme, i ja pues, pensant en el monument de l'any que ve, que ens ha dit també Arminyana que serà d'aquells. Així és que deixem momentàniament veure com es crema este monument infantil i més tard tornarem per a veure com ho fa el gran. La veritat és que són moltes les sensacions que ara, que a hores d'ara, veritat, suposo, estan recorregant per moltíssims cossos, sobretot, evidentment, dels cossos dels fallers, no? És aquesta sensació d'alegria. Mireu, ahir estem veient ara mateix a un matrimoni que està precisament seguint la retransmissió en directe, que estem oferint-los a través de Canal 9, que ho saben, i ells mateixos se n'han adonat de què estan sent en aquests moments gravats. És una estampa curiosa d'una nit, evidentment, on hi ha molta gent apostada davant la televisió. Les que no estan, evidentment, seguint aquesta retransmissió són les falleres, la fallera major infantil, i Aima Escudero, i la tenen acompanyada de la seva comissió, que en estos instants està recorregant i suposa que despedint-se, no?, acomiadant-se en certa manera del seu monument. Sí, ahí estan els aplaudiments. Sí, perquè li queda molt poc dia per a aquesta falla infantil, baixa de mà de Gaudim, de la Malva Rosa, siga també com les demés falles infantils que acabem de veure en este programa especial de Canal 9, com flama i més flama, i s'ha acabat. Moltíssimes emocions, ja li hem vist la careta Aima Escudero, que està a punt de despedir la seva falla. En uns instants els oferirem, per cert, perquè així ja està tot a punt. Així no res, veurem cremar a la falla infantil de la plaça de l'Ajuntament. D'esta falla infantil i, sobretot, molt ben acompanyat, està Paco Nadal. Estic molt ben acompanyat, Maribel, perquè estic amb el regidor de festes, Sant Félix Crespo. Bona nit, senyor Crespo. Bona nit. I aquest somriure que li veig, imagina que haurà canviat d'unes horetes cap ací, perquè esta vesprada, quan fem l'entrevista a les 7 i mitja, a Ricardo Cavaller, estàvem creuant entre dits els dos, perquè l'horatge canviarà, i afortunadament ha canviat. És així, hem estat treballant de valent en els servicis de l'Ajuntament, de Protecció Civil i de Bombers, perquè, bueno, pues el vent era el que era, en unes ratxes molt fortes, i en la preocupació, pues, de lo que suposa en una nit de la crema, pues, un vent d'aquestes característiques. De moment hem estat parlant amb ells, preparant-lo tot per si n'hi havia que, bueno, pues, tomar una decisió en última hora. De moment crec que estem tranquils. A les comissions de falla se les ha dit, senzillament, que facin la seva crema en les indicacions de bombers, i qualsevol duda, qualsevol bueno, pues, suggerència que tinguin en els castells de focs o en la forma de fer la crema, que criden a l'Ajuntament o al telèfon d'emergència,
urgències i se les atendrà. Però de moment, en la calma que n'hi ha, podem estar tranquils. Així ve el que vols dir, Ricardo Caballero i jo. Alhora, bueno, en resum, perfecte, any 2007. Home, jo estic molt satisfet. Jo crec que València ha estat plena de gent, de gom a gom. Han estat els carrers, els actes oficials. Hem tingut la cabalgada del foc i, bueno, han tingut el carrer de color ple de gent. Jo crec, sincerament, que la festa de les Falles està molt per damunt de totes les previsions que podem fer. Ahir, en l'ofrena, es tancà en 103.000 fallers, 103.000 fallers desfilant. Jo me n'aní en 73.000 i en les 10 i mitja d'acabar el meu comentari en l'ofrena. En 73.000 i està en Manolo Camarasa, jo diguem, passarem de 100.000. Aixina ha sigut el rècord de participació en l'ofrena i, evidentment, jo crec que una vegada més les Falles han demostrat a València, a tota Espanya, jo diria que a tot el món, perquè així n'hi ha gent de tots els països, que tenim una festa que va més allà de la que es fa des del punt de vista organitzatiu. És participativa, és oberta a tot el món. Jo crec que tenim una festa que n'hi ha que gaudir-la en tots els extrems. Una última qüestió per a vostè o per a mi. 4 anys du vostè en el càrrec. Jo no sé si continuarà o no continuarà, són coses que tenen que vindre. I vostè ha canviat un munt de coses. Ha ficat noves coses, en actes en el programa, ha canviat també algun reglament faller, etc. Continuarà, si la cosa continua, som molt pesat. Sí, jo no sóc un home d'estar sentat en la caïra i veient el panorama. A mi m'agrada, quan tinc una responsabilitat, exercir-la en tot els components. Jo quan arribi a la concejalia, i tinc que dir-ho, que és un honor per a un faller, que he sigut president. Era president de la Falla Exposició, faller molts anys, i ara president de la Junta de la Fallera. Exactament. Entonces, jo crec que hem parlat el llenguatge en el món faller des del primer dia, i hem parlat dels problemes que té la festa. Jo crec que la meva responsabilitat és ficar projectes damunt de la taula, que evidentment després és el món faller el que te diu, pues estàs encertat o no, o n'hi ha que variar-lo. Però jo crec que un faller i un concejal té que anar endavant en aquest programa de festejos i millorar tot el que puga ser en les comissions de falla. Esperem a veure què passa. De qualsevol forma, enhorabona. Moltes gràcies, de veritat. Perquè de moment un èxit segur tot. Jo sempre dic que l'enhorabona no és mai per a mi, és per als fallers, que són les que fan la festa i a los que tenen que ajudar, perquè aquesta festa és gràcies a ells i al seu treball. Moltes gràcies, senyor Crespo. Gràcies, molt amable. I jo no sé, Maribel, vols que entreviste que tinga allà jo a qui té que ser ara mateix la protagonista de la festa, o me manes alguna cosa? Jo crec que seria tot un honor, Paco, no?, de que poguérem ja parlar amb Immaculada Escudero i, sobretot, conèixer què sent, què li passa pel cap en aquests mateixos instants, com està? La pregunta, mira, tu mira, a mi no me mires, que jo soc molt lleig, tu mira la càmera. Me diu Maribel que què te passa per el cap en aquest moment, Imma Escudero, faller major infantil de València 2007? Bueno, pues pasan muchas cosas. Pasa emoción, pero a la vez tristeza. Emoción porque, en realidad, recuerdas todas las fallas en este día tan especial y no se acaban, en realidad, porque llegan ya las siguientes. Pero también un poco de tristeza porque ya, en realidad, ya se quema la falla del ayuntamiento. ¿Se quema tu falla? Sí. ¿La llevas ahí guardadita y dentro en el corazón? Sí. ¿Y has dado la vueltecita? ¿Te he visto cuando venías con tus damas de honor, tu corte de honor? Yo es que vine de Castelló, dame de la ciudad, corte de honor, tengo que cambiar el chip si ya feliz. ¿Y te has quedado algo? Sí. ¿Qué te has quedado? Me he quedado un banquito que había una niña sentada con un helado. Ah, muy bien. Lo has llevado a casa, tu recuerdo. Y tus amigas de corte de honor, amigas ya, de verdad, ¿no? Para sí, siempre. Para siempre. Cuéntame una cosa, ¿cuál es de todas? Para luego coger la más cerquita, la más llorona, la que va a llorar más. ¿La más llorona? No sé, todas un poco. ¿Y tú? Yo sí. ¿Tú eres de lágrima fácil? Pero si yo no había tenido ocasión de charlar contigo con toda la falla. Fíjate qué raro que no habla. Y me ha dicho, no, si no te preocupes, si más es una crack, si parla per les colses. Sí, pero lloro bastante. Sí. Bueno, pues vamos a ver, que llores lo menos posible, que te diviertas más todavía lo que te queda y que de adelante lleves este reinado en tu recuerdo y en tu corazón para siempre, ¿vale? Gracias. ¿Das un beso? Sí. Enhorabuena. Uno, no, dos. Bueno, pues anem a fer companyia a Imma, Félix Crespo i totes les xiquetes de la Cort d'Honor. En un segon ja se votarà foc aquesta falla infantil, l'obra d'Estela, i que parlava d'aquest gaudir especial de la Malva Rosa, que també tenim que dur en el cor tots els valencians. Maribel, encidete que hi ha en tu en el balcó. Així t'espera, Paco, i el que estem ja desitjant i esperant és que Imma Escudero complisca possiblement amb el seu últim propòsit, el més difícil, segurament, del seu fantàstic regnat, que és el de prendre foc
evidentment, aquest castell, aquest mini castell, en este cas que ha preparat Ricardo Cavaller per aquest monument infantil que presideix la falla de l'Ajuntament de la ciutat de València, o sigui, el monument infantil de tots els valencians, en realitat, comença a dir-nos adeu, comença a despedir-se, comença a prendre en flames. Gaudim de la Malva Rosa, gaudir de la Malva Rosa, aquesta és la lliçó que enguany se'ns ha volgut donar des del propi Ajuntament de la ciutat de València. Dos lliçons o dos missatges, en realitat, compartits. El de disfrutar, evidentment, de tot el que ens ofereix la Malva Rosa, la platja, i sobretot, i per damunt de tot, respectar-la. Estem veient imatges aèries, imatges espectaculars que se'ns ofereixen des de l'helicòpter, que saben que està sobrevolant la ciutat de València, des d'esta mateixa vesprada. Ahí estem veient el rellotge de l'Ajuntament de la ciutat, està marcant i se compta enrere, pocs minuts queden ja per a les 11. Imma Escudero, amb tan sols 13 anys. Diuen que és una de les falleres majors infantils, en realitat més majors dels últims anys, i possiblement una de les més serenes, de les més tranquil·les, de les més professionals, de les més senceres, perquè Imma és una xiqueta que ha sabut portar el seu regnat amb una dignitat extraordinària, ha sabut estar en tot arreu i en tot lloc. Se diu que una fallera major, tant infantil com gran, ha de ser, o ha de tindre moltes professions, o ha d'aprendre moltes coses en molt poc de temps, i ella les ha superat amb creus. Té un 10, podríem dir, esta xiqueta, que és una gran fallera major infantil i que ara, avui, acabarà, podríem dir, d'aprovar aquest examen. Ella deia que tenia llàgrima fàcil. No sé què dir-lo, segurament sí. Segurament li veurem aquesta llàgrimeta com cau per el seu rostre. Però els deia que segurament sí, perquè com és tan sincera, en realitat és tan professional, és possible que fins i tot sàpiga contindre hasta les emocions, encara que avui és un dia en realitat per deixar-se l'esportar, per a deixar-se dur per la festa. Ahí estem veient, gaudint de la Malva Rosa, els últims instants de vida d'este monument infantil. Preciós, són autèntiques joies. I aquí diu que en realitat són molt més bonicos els xicotets, per això, precisament perquè són joietes molt xicotetes, amb detalls molt xicotets, molt treballats. En este cas, evidentment, és una autèntica joia que ha creat Bernardo Estela, un gran, en este cas, artista, que s'ha dedicat tota la vida, això sí, als més menuts. Ja estic així, Maribel. Ja he pujat ahir de raonar amb Félix Crespo, ja la falla major infantil. Ara veurem quin és el que ploraran totes. M'ha dit, al final, i això que deia jo, que Imma és molt sencera, sí, eh? Sí, però mira, estava molt nervioseta, molt emocionada. Jo, antes de l'entrevista, ja l'he preparat un poc. Dic, anem a veure, Imma, m'han contat que tu que estàs sincera sempre, que ha estat fenomenal. Mira, fixa, Paco, estàs repartint clínics, pot ser? Sí, ja. Ho tenia tot a punt, tot preparat, està acompanyada de la Rena Infantil, dels Fogueres, també de Laura Torrent, que és la reina de les festes de Castelló, que també és una xiqueta espaviladíssima. Molt ben acompanyada. Quina gràcia el fet de que, fixa-se, el que comentàvem, és tan professional que fins i tot tenia els clínics preparats per a la seva cort d'honor. Imma, per a repartir-los, evidentment, a totes les seves companyes, amigues, ja, suposo que per a tota la vida. Això és el comentari que sempre fan, eh? Vull dir, després d'una festa com esta i d'una experiència i un somni complit, sobretot el que queda per damunt de tots és tota aquesta gent que han conegut i les amistats que han fet per tota la vida. I esta falla és puntual, eh? De que demà, si no, n'hi ha un minut de retard, a les 11 en punt i falten un minut i mig. Per a que sigui això, ara, esta falleta votarà en flames, serà també història, la falla infantil d'enguany 2007, estaven tots patint per l'oratge, encara com, i sé que normalment de disc que dia jo, abans en Félix Crespo s'ha convertit en realitat, Maribel, i s'ha quedat una nit extraordinària. Ja no fa el fred que feia, ni molt menys, o sigui, fa una miqueta de fresqueta, però ve molt bé, t'arribes a les falles, i t'arribes a les falles i te vas calfant. Sí que és de veres. Cada vegada has de fugir massa, no? La traca ja està també tot posat en marxa, el Cador Cavaller també s'ha encarregat de la crema d'esta falla infantil. Estem veient algunes de les escenes que estan representades. És a través dels més menuts o de la visió dels més xiquets el que se'ns mostra, el que vol mostrar-nos l'artista Bernardo Estela, és tot allò que podem fer a la platja, a qualsevol platja, en este cas a la Malva Rosa, tots els esports que se poden practicar, com ho se pot divertir, com pot disfrutar amb els amics, com pot fer la punyeta també als amics. Hi ha moltes escenes absolutament divertides. I al mateix temps, insistís, la lliçó que ens vol donar, que és la de que per damunt de tot, si volem continuar disfrutant de la Malva Rosa, en este cas, o de qualsevol platja, evidentment, el que hem de fer per damunt i sobretot és cuidar-la. El medi ambient està per davant de tot i, evidentment, si volem que duri molts, molts anys, per sempre, hem de protegir-la. I ahí està la responsabilitat dels més grans i també dels més menuts, evidentment,
que són els que durant els pròxims anys la viuran. Ahir estem veient Aima Escudero, continua repartint els mocadors de papers per a les seues convidades i per a la seua comissió. Té que estar preparada ella, té que dur tot per els preparatius perfectes per a la seua acord d'honor. Que entonces me ha dicho, tengo previsto todos los detalles. El sopán, digo, han hecho una organización perfecta en el sopar de cómo tenía que ser, cómo se tenía que andar desenrollante esta cremalla, está la traca, están ya ficando la mecha con toca. Y esta traqueta, desde el estanque, son están la Falla de Monchón Infantil de València, el seu acord d'honor, Bellia del Foc Infantil, reina de les festes infantils de Castelló, que bonic, vol esta unió perfecta a totes les festes de les capitals de la comunitat valenciana, Alacant, Castelló i València. I en un tres i no res, que se sol dir, i ja està, 11 en punt, a dir que era puntual, 11 en punt, con el mascletàs, els dos en punt, 11 en punt de la nit, Félix Crespo, Imma Escudero, Falla de Monchón Infantil de València. A nivell vida, però això s'acaba ja la història d'esta falleta. Imma endavant, porta Imma Escudero en l'última acció com a fallera major infantil, segurament, en esta edició de les falles. Ara començarà a atacar. Si algo tenen les falletes infantils tan boniques, i tan especial, que després se cremen sense una recorte. Mira que bonico està la camisa. Amigues, insistís, per a tota la vida de la comissió. Una imatge molt tendra, la que hem vist, veritat, mentre se disparava ese fantàstic castell de Ricardo Caballer. Ella llançava tot el seu dolor, diguem així, tota la seva tristor i tota la seva emoció en braços d'una de les seves companyes de festa. Saps què passa, Maribel? Que ha tingut que passar per molts tamisos, és a dir, primer són les eleccions de sectors, allà a l'estiu. Després de l'elecció de sectors comencen altres tipus d'eleccions, se queden 53, de les 53 tenen que triar-ne 13, i de les 13 té que triar la falla de major infantil. O la falla de major, com gran també, no? És a dir, que passen tot ixe periplo de seleccions, fins que se queden ja les 13 xiquetes i, clar, després hi fa una pinya enorme, no? Perquè anant passant i ja s'anen coneguent-se. Sobretot, no a la fase sector, però sí quan ja estan en les 53 se coneixen totes. I quan queden 13 més encara. Clar, i el digan que fan, veritat. I fan una pinya total que es nota. I després ja, a partir del que són les 13 definitives i que és la fallera major i les 12 xiquetes de l'acord d'honor tenen una vivència d'actes sense parar i fins a esta nit, no? I clar, és normal que arribi a este moment. Passen tant de temps. I saben que ara s'ha cremat la falleta, s'acaba les falles, se veuran, però ja no tant. I tot això també és un motiu de llàgrima. Sí, que és de veres. La falleta, per cert, que ja pràcticament és història, ja quasi té més protagonisme, o prima més són aquestes llàgrimes, aquests instants d'absoluta emoció d'Imma Escudero, perquè ja queda pràcticament res de la falla infantil. Ha confessat, vaig a plorar. Diuen, no sé què fa,
pare, vas a plorar, diu, sí. No, ho tenia en el seu programa també de que anava a plorar. Estarà, m'imagino, clar, també, ara són moments inclús que deu pegar un baixoto, no? Totes les emocions, aquest cansanci, com va dir, la seva agenda comença tan matí i acaba en realitat tan tard, no se volen perdre ni un instant de la festa. És el millor que podem fer, perquè això no sols ocorre una vegada en la vida i són molt poques les afortunades que podem viure i fer en realitat este somni. I Imma porta ja uns mesos apartada de la rutina habitual d'una xiqueta de 13 anys i vivint intensament esta festa. S'ha fet pols la falla en un instant. Bueno, pols, s'ha fet cendra. Cendra, és que pols, sí. Cendra en un instant esta falla infantil que ha plantat en Guany Bernardo Estela en la plaça Ajuntament de València. A excepció d'eixa xiqueta, asseguda a un banc, menjant un gelat, que és la que Imma decidi salvar, clar. Veritat, de la... d'aquest monument. És una tradició la de que les falleres majors indulten personalment a un ninot o una escena d'aquesta falla i se la queden com a record. I este és un trosset de falla que estava fora de la falla, especialment fet per als invidents. Exacte, perquè ahir el que veuen vostès, aquesta mena de fulls enganxats al monument, en realitat són textos en braille, on s'explica, evidentment, tot el que és aquesta falla, com s'ha fet, què significa, què vol dir, i els invidents no sols podien llegir aquests textos, sinó que podien tocar el monument per entendre perfectament i de prop i en realitat com toca, com és un monument. Per aquest tots tinguem oportunitat de disfrutar-los. I veient també, per a més informació, una persona que anava a contar una miqueta a banda del que es podien fer amb el sistema braille, no sé com el que era la falla i el que explicava aquesta falla. Mira, ja somriu. Algo li han dit a... li han fet riure. Te pareix, Maribel, que veiem una repetició d'aquests moments inicials de la crema d'esta falla infantil? Acabem de veure algun dels instants previs a aquesta crema de la falla infantil, que s'ha concebit, la veritat és que molt ràpidament, entre els pocs supervivents ahir tenim aquest monument que s'ha fet en braille, precisament, sí. Estava en poqueta banda de lo que era la falla infantil i de que s'ha quedat de moment sense cremar. Igual, no sé si al final bombers arriben i arriben una miqueta o també se queden sense cremar. Ahí estem vivint els últims instants d'una falla, una falla que ha presidit i que ha portat el nom amb tots els seus honors, la fallera major infantil. Cronòmetre en marxa, 7 minuts i mig. Tots som una veu, germes fingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis de amor. Yes,
restaurades els paradisos de les riberes. Pensem les arracades. El himne de València en este cas, que evidentment havia de presidir i havia de posar en certa manera aquest punt final. Aquesta encesa fantàstica de la falla infantil de la plaça de l'Ajuntament de València, com els deia, ha presidit ixe rostre, sobretot durant els últims dies, el de Immaculada Escudero, que en 13 anys ha sigut una gran fallera major infantil en la que ara se li barregen tot tipus de sentiments, tant se riu com plora. Una xiqueta espavilada, una xiqueta intel·ligent, una xiqueta que ha despertat moltíssims somriures en tota aquella gent que s'ha dedicat un minutet a escoltar-la. Ha sigut una gran fallera major infantil que ha viscut un any intensíssim ple d'alegries que no s'acaba així. Voy a donar-li un títol a aquestes imatges, títol de pel·lícula, no? Sonrises i làgrimes. Sí que també, Immaculada Escudero. Diu adeu a la seva falla i diu adeu a unes falles des del 2007 que han sigut el seu gran somni. Ella també, eh? I ara ja s'han votat el protocol, han votat les tanques, sempre baix la vigilància de més de Central Fallera i a la falla. El que acaba de viure ara mateix amb Escudero és un dels moments més significatius del seu regnar, segurament, però n'han sigut molts. Per què no els recordem? Fallera Major Infantil de València, de l'any 2007, a la niña Immaculada Escudero Asensi. Hola, Immaculada. Hola. Hola, te noto llorando. Sí. Oye, Immaculada, ¿sabes quién soy? Alcaldesa. Oye, soy tu amiga, Rita. ¿Cómo estás? Muy bien. Más amiga tuya ahora que nunca, ¿eh? Que muchísimas gracias y que espero representar bien a Valencia. Y que recuerden estas fallas como las mejores. Els fallers vos fem saber que d'acord amb les normes establides hem vingut a triar a la nostra fallera major infantil. Per tant, vos preguem que en nom de la ciutat en vos representada procediu a fer pública i solemne imposició dels atributs que acrediten a la xiqueta Immaculada, Escudero i Asensi com a fallera major infantil de València de l'any 2007. Maribel, no està? Maribel, no està? Bona nit, així a la falla del Mercat del Cira, les flames també han acabat ja amb el monument infantil i pel que fa al gran Òscar, la veritat que ja no li queda massa temps. Poc de temps per a un monument que enguany ha aconseguit el primer premi de secció especial i és la falla amb major pressupost de la història de les falles del Cira, 85.000 euros. Un monument obra de Luis Herrero, un prestigiós artista faller.
A poc, els veïns i els fallers d'esta comissió van concentrant-se i envoltant el monument. I creant ambient, es va crear ambient d'alegria i de tristesa, perquè tots saben ja que queden pocs instants per a que el foc consumisca esta falla monumental. I així continuem, als peus d'esta falla monumental, obra de Pedro Santa Eulàlia, un monument que està preparant-se ja per al moment de la crema. I una falla, Eduard, a l'escala, que no li falta ni un detall. Té de tot, té aigua, plantes naturals, els ninots, els mires per on els mires, és que no els falta detall, siga gran o siga menut. És que podem dir que fa 3 minuts acabem de pegar tu i jo una volteta sencera al monument i hem de ser sincers, Clara, i jo crec... No li falta detall, pensem esta falla. Que si esta falla, continua treballant. Conforme està treballant, no és difícil o serà difícil que qualsevol altra comissió li puga fer ombra o li puga guanyar ese primer premi de la secció especial. La veritat és que sí. Dir-los també que la gent comença ja a acostar-se perquè volen veure com crema en directe este monument, esta falla de nou campanar que s'ha alçat amb el primer premi de la secció especial. Recorden, AF Doblet fa història, bat rècords, el infantil que ja és fum, que ja és cendra, també s'han dut en guany el primer premi de la secció especial i la gent, com els deia, comença a vindre ací per veure com crema este monument en directe. Però si vostès preferixen veure-ho des de casa, no es preocupen. En Canal 9, Nosaltres els ho contarem tot. Perquè així estem gelats de fred. M'ha dit Juan Arminyana que vol gastar-se 900.000 euros l'any que ve. Després en parlarem del monument de l'any que ve. Bona nit, continuem així a la comissió d'Udegaeta Pobla de Farnals. El monument infantil ja pràcticament ha desaparegut i estem preparant en els preparatius per a que creme este, el monument gran. Però sé, Carolina, quina raó tens, Eduard. No fa gens de fred, veritat? No, no, pràcticament no. Bueno, pues un monument que li ret un homenatge a este grandíssim artista com és dibuixant, com és Paco Ibáñez. I qui no coneix els seus personatges com Pepe Gotera i Otilio, Rompetechos, Filemón, Sacarino, el Botón y Sacarino. Hombre, y Mortadelo. Y Mortadelo. Que ha vingut así ni més ni menys que de Fallera. Clar, és el rei dels disfraços. És normal, és normal. Bueno, un monument, com veuen vostès, de 15 metres d'alçària, 3 tones de pes i una comissió que està volcada per preparar ja la crema. És la nit de la germanor i són molts els veïns que han vingut així a trets per este primer premi de la primera categoria per a veure com crema esta falla que està entre dues artèries principals d'esta ciutat. Importantíssimes, l'avinguda del Port i l'avinguda Blasco Ibáñez. Ningú vol perdre's esta crema, una crema molt important. La falla d'Udegaeta o la de Farnals. Així que nosaltres ens quedem així, perquè d'ací no res, comença la festa. Que comença ja. I també sembla que en la Jordana l'oratge ha millorat, ha mainat com a mínim i se ven que feia perillar que caiguera el remat d'esta falla de la Jordana, que com saben és Premi Televisió Valenciana, Premi a la crítica televisiva que dona Ràdio Televisió Valenciana. Així continuen afanyant-se també els pirotècnics i també part del cos de la falla per atendre-ho tot a punt per a una crema que promet ser especialment espectacular avui i que després li demanarem, gràcies a tu en directe en la entrevista, al senyor president, que ens explique de què va esta crema tan particular. En qualsevol cas, està a punt de cremar també una de les falles més veteranes de València. De fet, és la més veterana que planta en secció especial. I, si ja no res, cremarem un grapat de friquis, que és el que hi ha en esta falla, Laura. Sí, Joan, ja hem assistit a la crema de la falla infantil, que s'ha convertit en cendra. I d'ací no res serà la falla gran la que desaparega per tota la nit, després de tantes falles, de tanta festa, i que els fallers tindran moltíssima emoció de veure. Les condicions meteorològiques així a Borriana no han millorat, si a València sí, així la neu de l'interior de Castelló ens ha deixat un fred impressionant i un vent que no ens abandona. Noemí, continuem a la falla del Club 53 de Borriana. El monument infantil ja està consumit per les flames i al gran li queda poquet. Noemí. Així és, Paco. Este preciós monument de l'artista Sergio Edo, que ha aconseguit el primer premi de Borriana, fa 15 metres d'alçada i ha costat 55.000 euros. Les escenes critiquen algunes qüestions de la vida així a Borriana. I com no, clar, perquè és l'esperit de les falles, fer-se tirat allò que tenim més a prop. Una màxima que així es complix a la perfecció. Els fallers de...
Tornem a estar novament amb tots vostès ahir, tenen una de les estampes més impressionants de la ciutat de València en estos instants. Són les 11 pràcticament i mitja, falten dos minutets. La ciutat ja ha pres en flames en moltíssims racons, perquè els monuments infantils ja són història, ja són cendra en este cas, i ja queden sols, evidentment, els monuments grans, són els que a hores d'ara són els absoluts protagonistes. Què estan veient ara mateix? Són les restes, encara queden flames, xicotetes, això sí, d'aquest monument infantil Gaudim, de la Malva Rosa. Aquest monument que presidia, en aquest cas, Imma Escudero, que s'ha emocionat moltíssim en aquesta crema, la veritat. Ella deien que era una xiqueta molt serena i molt professional, però ahí estava, aquest instant en el que ella prenia flama, prenia foc a aquesta mascleta, que després donava pas a un impressionant castell, que en realitat, al llarg del seu esclat, ha fet que se consumira pràcticament tot aquest monument infantil. I ahí estan les imatges, l'estampa, el trencar en plors d'Imma Escudero, que s'abraçava segurament a una de les seues millors amiguetes que haurà fet al llarg d'aquests dies i de tot el seu regnat. Era, a més hem vist moments en què ella esclatava a riure, en el moment en què esclatava en plors, perquè estava veient com eixa malvarrosa, representada a través de infinitats d'escenes infantils, prenien flames i desapareixia ja per sempre. Per a deixar pas, com se sol dir veritat i quan diu el tòpic, a una nova falla, a una nova festa, la del 2008. La d'enguany és realment especial. Recordem que enguany és un any increïble per a aquesta ciutat, perquè està vivint i viurà amb intensitat els pròxims mesos, sobretot la 32a edició de la Copa Amèrica. I, evidentment, tant aquesta falla com el monument gran, com veurem d'ací uns instants, fan una alegoria directa a aquesta festivitat. Ahí tenim, evidentment, el que queda encara per cremar, el que encara queda per viure, que és l'encesa de la falla monumental, d'aquesta falla de tots els valencians. Tenim temps, tindrem temps per a viure-ho, evidentment, en directe, per a compartir aquesta emoció amb tots vostès. Però ara, aquí tenim temps de saludar, evidentment, és a un dels espectadors d'excepció d'esta crema de la falla de l'Ajuntament de la Infantil i de la Major, evidentment, d'en Paco Nadal. És un espectador d'excepció que cada any pot viure esta festa d'este joc emblemàtic com és el balcó d'Ajuntament de València. El president de la Generalitat, Francesc Camp, bona nit. Què tal, bona nit. Joc emblemàtic este per a viure la festa, no? Des de luego, el joc emblemàtic d'esta festa sí a la plaça de l'Ajuntament, aunque per a qualsevol fallero, fallera, qualsevol valencià, viure-lo també en el seu carrer, en la seva plaça, la seva comissió, també és el seu punt emblemàtic de viure en sentiment la nostra festa, la festa de les falles. Bueno, els polítics són protagonistes de les falles en molts jocs perquè estan en moltes falles. Com admetixen vostès la crítica en una falla? Bueno, la veritat és que sempre se diu, i és veritat, que és tot un honor ser una falla en un ninot que representa la teua persona, la teua tarea, en este cas, una responsabilitat política determinada, no? Pues bé, la veritat és que és graciós, és divertit, te criden alguns familiars, te criden alguns amics que han vist, a lo millor, algun ninot teu en alguna falla determinada, t'envien alguna fotografia, i bueno, pues bé. Va recopilant també experiències que és estar dit d'una falla, i sempre és un honor que un artista faller se'n recorde d'una persona, clar. Bon any de festa, este 2007 de falles, a València, mos ha acompanyat el temps, i tremolaven, ja parlem abans en el present d'una altra fallera, però afortunadament tot s'ha solucionat, i ha sigut un any fenomenal de visitants, sí, el cap de setmana ha sigut extraordinari. L'horatge al final ha respectat les festes, i n'hi ha que recordar que ha sigut una setmana molt intensa, perquè jo me'n recorde ara de la Romeria de les Canyes a Castelló, des de Castelló ací a València, vivint durant aquestes setmanes també les festes de la Magdalena, les festes de les falles, en este moment màgic del començament de totes les festes patronals tradicionals de la comunitat valenciana en tota la força. Després vindran les festes d'abril, de Sant Jordi, després vindran les fogueres de Sant Joan a Alacant, també la romeria de la Santa Faz abans de les festes de Sant Joan. Per tant, comença ja la primavera en tota la força que s'anuncia ací a Castelló i a València, i que culmina les festes d'Alacant. A nit farem el Magdalena Beatle en Castelló, les fogueres que diu vostè en el mes de juny. Entre una festa i l'altra, si faltava alguna cosa, l'America's Cup, si faltava alguna cosa, no?, a la comunitat. Sí, efectivament. Tota la comunitat avui és un
territori atractiu per a que vinga la gent a veure el que està passant, que estan passant coses molt interessants i molt bones. Jo crec que tots els ciutadans de la Comunitat Valenciana estem vivint en confiança i en força estos moments. I la nostra festa, la festa a Castelló, a València o a Alacant, no és sinó el reflex, efectivament, del moment que està vivint la societat valenciana. Moment de confiança, de força, d'il·lusió, d'ambició, de sentiment i d'hospitalitat. Una societat acollidora. Han vingut moltes persones a viure les nostres festes, però també moltes persones a viure així a la Comunitat Valenciana, que ja s'han integrat en les festes de Castelló, d'Alacant o de València, com ja participants plens de la nostra festa. Perquè els valencians, esta comunitat és una comunitat oberta i les seues festes són festes que reflecteixen precisament això, una ciutat oberta, hospitalària i en ganes d'agradar sempre. Mire vostè, senyor Cans, que entre ahir i després ahir 103.000 persones passaren per la ofrena, per la passa de la Mare de Déu. 97.000 l'any passat, 103.000 i pico este. S'ha notat que cap de setmana. Sí, però record, i 65.000 rams de flors que avui estan ficats al voltant de la Mare de Déu en la plaça de la Mare de Déu a València. Per tant, també en aquest sentiment dels valencians a la seva patrona, que també és un punt culminant de les festes de les Falles. Molt bé, senyor Camps, li sempre que sé que té que atendre els companys, i en un momentet este balcó, que estarà molt buit, s'omplirà per a veure la crema d'esta falla de l'Ajuntament de 2007. Moltes gràcies i a seguir vivint els últims minuts de festa. Molt bé, moltes gràcies. Molt amable, gràcies. Maribel, això està de moment així en el balcó de l'Ajuntament. Encara tenim moltes coses més que comentar i de seguida les fem, ho fem efectiu en este programa especial de Canal 9. I tant, que tenim moltes coses que viure i que explicar-los i que contar-los. Entre d'altres, veure com se consumeix en flames i aquest espectacular monument de Pere Baenas, de l'artista que ha fet la delícia de tots els valencians, amb aquest espectacular monument que presideix la ciutat de València, la Mar al Vent. Ahir estem veient, mira, per cert, una imatge del president del València, que ha sigut un dels ninots, per cert, més repetit, segurament, en la majoria dels monuments que s'han fet els amos de la ciutat. Ell ha sigut un dels temes preferits, un dels temes escollits per als artistes, però també, sobretot i per damunt de tot, la Mar Mediterrània i la Copa Amèrica, que saben que se va a disfrutar i a viure així en la ciutat de València a partir dels primers dies d'abril i que estem a poc menys de 100 dies per ser de disfrutar i de viure la gran final. El que ja queda, el que ja li queda molt poquet per a veure el final, evidentment, és aquest monument i a la resta de monuments grans de la ciutat de València, però també els d'Alzira i els de Borriana, perquè d'ací no res, qui cremarà en flames serà la falla Club 53, la guanyadora del primer premi de Borriana. Així és, Maribel, el temps s'esgota per al monument que ha guanyat el primer premi de Borriana, la falla del Club 53, que té com a lema Buscant qui t'ha fotut. En esta falla de 15 metres d'alçària i 55.000 euros de pressupost són els crítics de la comissió els qui proposen els temes que volen representar i l'artista s'adapta a aquestes preferències. El resultat ha sigut una falla ben irònica. Anem ara amb Noemí, que està a peu de falla, amb Marialina Beltrán, fallera major, i Juan Manuel Piquer, el president de la falla. Noemí, endavant. Ara anem a... Bé, doncs ahir estem veient algunes imatges, plànols, dels detalls de les figures que conformen esta falla, que està presidida pels investigadors Sherlock Holmes i Watson, que han arribat a Borriana per a investigar qui són els culpables d'alguns dels problemes polítics del municipi. D'esta manera, els polítics deixaran de buscar-se els traps bruts uns a altres i se centraran en atendre els ciutadans. A Borriana hi ha un total de 17 comissions falleres. El Club 53 va néixer l'any 1963 a Borriana, perquè hi havia una societat anomenada Centro España, que incloïa un casino. Però els membres més joves es van anar i van muntar esta societat del Club 53. Noemí, ara sí. Ara bona sí, nit. Paco, bona nit. Hola, és que cariño. Sembla que hi havia algun problema de so. Aquí pues tenim ja de tot, fred, so. Però tinc a la fallera major i al president de la falla i li volia fer algunes preguntetes. Que ella fa 2 anys només que està de fallera en esta falla i enguany fallera major. Te ho vas pensar molt quan et van proposar fa un any?
el dia 20 de març de l'any passat m'ho van proposar i els meus pares en principi no volien, però en 5 minuts immediatament van dir que sí, per supost. Porta, està xelà com tots i no te veu, aquestes falles són intenses. L'any que ve te'n vas a València, suposa que ha sigut una experiència super, super satisfactòria, no? Però sí, però m'agrada. També vull anar a València a provar a veure com són les festes aquí, ja que són molt diferents, així. Molt bé, parlem ara amb el president de la falla, Juan Manuel Piquer, que en esta falla canvieu cada any de president, no és així? Sí, per tradició canviem de president perquè la càrrega de treball que la porta cada any un. Molt bé. I de què et sents més orgullós ara que acaba el teu any de presidència? Pues de les falleres i sobretot de la comissió, perquè sense la comissió, que cada un porta una parcel·la i fa el portar les coses a terme, pues seria un impossible. Molt bé, doncs jo crec que ja ha arribat el moment de que passeu a la crema. No, però abans escoltarem l'enramat, no? Que aquí és típic fer-ho abans de la crema, no? En els instants previs. Però que és una traca, m'han explicat que és una traca i ja en seguida crema, no? Sí, correcte, és continu, eh? És continu. Sí. Doncs quan vulgueu, companys, encenem ja la metxa. A la mà, agarreu la canya. Així està la fallera major amb el president. En el moment, agarreu. Espectacular el que acabem de veure. Jo personalment, Noemí, no havia vist mai una cremada tan impressionant com esta. Ja han vist vostès l'enramat, Noemí, una traca que jo podria dir que és una mascletà, el que hem escoltat, un final de mascletà d'estos de terra, no? Impressionant, un terratrèmol de mascletà, i ja comencen els flames. Ha tremolat tot, la unitat mòbil on estem ha tremolat. La veritat és que sí. La fallera major emocionadíssima, ahir la podem veure a peus de falla, molt emocionada, al temps que contenta, perquè acaba d'esta manera la setmana gran, encara que fins que no arribi la seva successora, ella continua sent la reina de les falles. Exacte, encara no ha acabat del tot. De la seva comissió, veritat. Són 17 comissions, com deien, les flames purificadores. Noemí, tenim molta sort esta nit en la crema d'estes falles de Borriana, perquè estan seguint les primeres, hem cremat la primera infantil de l'especial i ara la primera gran. Sí, tenim sí, molta sort, eh? Som nosaltres, aquí els primers. Sí, sí. La veritat és que sí. No és per fer-vos enveja, companys, però acabarem abans que vosaltres, eh? Ai, això també és de bé, també té raó. Bé, ahir estem veient al Sherlock Holmes i a Watson borrianers que estaven buscant els problemes polítics, com dèiem abans, que ja els queda ben poquet. Anem acabant amb aquests problemes polítics, que resurgisca tot de les cendres com l'au fènix, veritat que sí, i a partir d'ahir en el foc purificador de les falles de València, esperit de la nostra festa, que vinga tot lo bo. Tot lo bo. Així s'està cremant. Mira com cau part del remat, ja. Que està caient. Además, impressionant, la gent està emocionada, estava ja xiulant perquè tenien ganes de que començara la crema. Clar. Sí, perquè estan aguantant un fred, de veres que fa molt fred. Jo crec que som un dels directes que més fred estem patint. De fet, recorden que la neu ha fet ja acte de presència a l'interior de la província de Castelló, Morella, estava nevadet avui, i així es nota moltíssim. Estem literalment xelats. Estem ara dins de la unitat mòbil i estem molt calentes ja, però ho hem passat prou malament en quant al fred i el vent que també ens ha acompanyat. Ahí podem veure l'estampa, és l'estampa més buscada a la nit de la crema, i sa que veuen color roig i groc mescladets com a protagonistes de la imatge en Canal 9. Que bonica la nit de la crema. Que bonica les falles, que les hem passades en la seva companyia, uns en uns programes, uns dels altres, presents a la programació de Canal 9. Veritat que sí, Noemí? Emocionant, sí. Pues ahí ho estem vivint, primera falla gran en cremar en guany a través de la televisió de tots els valencians de Canal 9, és esta, la del Club 50 de Borriana. Recordem, 55.000 euros de pressupost, i hem estat parlant d'ella durant tota la nit, una sàtira directa a la política local.
cau ara la meitat del remat. Són els moments més esperats també, no a mi, perquè la gent crida i sí. Tot allò, veritat, que també està molt bé compartir l'emoció de Borriana. Sí, sí. Falla Club 53. Ahí al costat estem nosaltres. Imagina't ara la calor que fa ahí. La calor. Increïble. Els bombers estem veient com ruixen les façanes del voltant de la falla, Noemí. Sí, sí, ara està tot el món content, perquè ara tenen calor. Hem d'agrair a la comissió que ens ha fet la feina molt senzilleta. Els ho agraïm moltíssim. Hem tingut una companyia fabulosa. I així, amb foc, despedim des de Borriana, Noemí. Esperem que hagin disfrutat, com nosaltres, en esta retransmissió. I ara se n'anem al punt neuràlgic de la nostra festa, que és la plaça de l'Ajuntament. Maribel, Paco. Bona nit. Fins així, Borriana. Moltes gràcies. Bona nit als dos. Ja han pogut veure, Paco i Noemí, en este cas, el final de la primera de les grans falles que esta nit ha pres en flama, la falla del Club 53 de Borriana, el monument guanyador en esta localitat de Castelló, una localitat, com diuen ells, que estava patint de manera especial el fred i que ja havia arribat la neu a Morella, com ens comentaven els nostres companys, per cert. És que si algun lloc té que arribar la neu, Maribel, si la comunitat valenciana, nosaltres, que a Morella, el nord del Castelló, allà dalt sempre té que arribar la neu en primer lloc. I arriben també les falles a tots els llocs. I a banda de la que ha vist ara mateixa de Borriana, sabem vostès que hem de veure la crema també de la falla de la plaça de la Jordana, per exemple. Primer premi de crítica de la televisió valenciana. Nou campanar, primer premi de totes les categories, secció especial. Paula de Farnals, el duc de Gaeta, que és la falla del primer premi de la sessió primera A i, per supost, el Sira. No sé si se m'ha quedat alguna, no, crec que totes. La que ens ha quedat és la que estem veient ara mateix, evidentment, com no. Anem a ser testimonis d'excepció de com crema, evidentment, la falla que tenen vostès a les seues imatges, que està ultimant els detalls, precisament per a que aquesta crema siga excepcional. Parlem, com no, de la falla de tots. De la falla de la plaça de l'Ajuntament de València, la mar al vent, que evidentment serà la que posa punt i final a una nit tan màgica com esta. Però això correrà en qüestió de minuts, així que els esperem de seguida, Salutacions de nou des del mateix balcó de la plaça de l'Ajuntament de València. Salutacions a tots els espectadors de Canal 9, a tots aquells que estan seguint-nos a través de Ràdio Televisió Valenciana Internacional i a tots els que s'han connectat a la nostra pàgina web de Televisió Valenciana i als més moderns, als que aquells que estan seguint-nos a través del mòbil, aquells de tercera generació, quasi res en guany. Mòbils, tenim de tot. I tenim una vista molt bona des del balcó de l'Ajuntament de València i ja es donen compte com la gent, després de veure com se van cremant les falles de les seues demarcacions, van acostant-se cap a l'Ajuntament per a veure cremar la falla d'ací de l'Ajuntament de València. Queda una hora, aproximadament, i 5 minuts falten per a la una de la matinada d'esta falla que, baix el títol La mar al vent, ha fet enguany l'artista de Daimús, Pere Baenas. Evidentment que viurem en directe en companyia de tots vostres la crema d'esta gran falla de la plaça de l'Ajuntament, però per això encara falta una miqueta. Ara el que ens agradaria veure i disfrutar amb la seva companyia és, per exemple, com crema una de les falles més monumentals de la ciutat i la que ha aconseguit en esta ocasió el premi a la millor crítica televisiva. Estem parlant, evidentment, de Nat Jordana i d'un premi que otorga esta casa, Canal 9. De set anys està otorgant esta casa, este grup Ràdio Televisió Valenciana i se premit, i com diu Maribel, la falla de la plaça de l'Ajuntament ha aconseguit enguany ser la falla premiada amb este guardó. Per tant, a esta falla se n'anem a anar... Ara mateix? Ja, de seguida. Se n'anem cap a Nat Jordana. Hola, molt bona nit. Tota una institució, efectivament, i ese premi que entrega el grup Ràdio Televisió Valenciana a la crítica televisiva. Salutacions de nou des de la falla Nat Jordana. Tot està a punt ja per a que creme este impressionant monument que ha significat la tornada de Vicent Llàcer a la categoria especial per la Porta Gran. Per a fer aquest monument, esta comissió s'ha gastat un pressupost, atenció, de 180.000 euros, 30 milions de les antigues pessetes. I Laura Grande està precisament a peu de falla amb el president i la fallera major d'esta comissió. Hola, Joan, així és, estem a punt de començar, però el vent no sé si ens deixarà perquè no para de bufar. Aleshores, abans de començar, ens agradaria parlar, així al meu costat tinc a la fallera major, Marta Nogueras. Molt bona nit, Marta. Bona nit. Ens havien contat, m'han dit que va ser fallera major fa 10 anys, el 1997. Aleshores, contes com vas viure ara, estàs vivint aquestes hores, esta nova experiència. Bé, efectivament,
després de 10 anys torna a representar a Jordana, torna a sentir, no, aquesta responsabilitat, aquesta diversió. Estic gaudint molt de la festa, més que mai, i evidentment de la meva falla, a la qual estic molt vinculada i el tinc molt d'afecte. A més, també em van contar que va ser una presentació molt original i, a més, va ser premiada. Conta'ns què va tindre d'especial. Bé, vam obtenir el primer guardó i, bé, Nat Jordana té d'especial en les seues presentacions que tota la comissió participa en el teatre i, per tant, es presenta un espectacle ple de coreografies, de músiques, de molt bona lletra i amb molt bon humor. Molt bé. I també em van contar que vau rebre una gran acollida a Algemesí. Conta'ns. Sí, bé, és que dins del Museu de la Festa d'Algemesí han creat un espai dedicat al món de les falles i en especial a Nat Jordana, i es van posar en contacte amb nosaltres. Nosaltres vam aprovar l'oferta, evidentment, i ahí estem. Tenim un espai dins d'Algemesí i representant a les nostres falles, la nostra cultura i les nostres tradicions, per tant. Moltíssimes gràcies, Marta, i enhorabona per el teu regnat. Així al meu costat, que no para, tenim a Pere Borrego, el president d'esta falla, que des del 2000 és president de la falla, però son pare portava 29 anys. Ell va ser el que va rebre este càrrec ara. I tu portes la Nat Jordana en la sang, Pere. Així no és. A mi em pariren dins d'este col·lectiu tan representant i tan significatiu. I aleshores, des d'ençà, pues, des de que vaig ser xicotet, ja perteneixia a Nat Jordana. I fins ara vaig agafar el relleu de mon pare, encara que en ell vaig estar, pues, tota la vida que hi estigué. Molt bé. I esta falla ja que té una estructura molt arriscada. Aleshores, la cremata, veu, l'haureu preparat d'una manera especial. Sí. Qui ha sigut el pirotècnic, també? Vicent Cavaller és el que ha agarrat i ha fet totes les fases que va tindre digitalment esta crema, pues, tan interessant i tan emotiva per a la Jordana, per a tot el col·lectiu, perquè estem esperant la crema per a poder començar a iniciar una nova tasca del 2008. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Enhorabona als dos. I Marta ja va començar a donar-li foc a aquesta falla. Senyores i senyors, ja han sentit el president de Nat Jordana. Les noves tecnologies també arriben al món de les falles i ja ens ha promès, i de fet ja fa... Havien tingut notícia, de fet, de l'espectacularitat de l'encesa d'esta falla, que d'ací a només a uns instants, en quant la fallena major acciona el dispositiu, es posarà en marxa esta particular crema que disfrutarem tots junts en directe per Televisió Valenciana, per el Canal 9. Una crema que promet ser, com dèiem, especial. Com especial està sent també este castell de focs d'artifici previ a la crema de la falla. Allà hi vegem com es va disposant i preparar esta fallera major, que li sentíem tremolar la veu, Laura, en quan l'estaves entrevistant, li sentíem l'emoció de veure que estava a punt d'acabar ixe regnat. Així és, estava emocionadíssima, però també contenta perquè ja ha acabat el seu regnat, però l'any que ve una altra tornarà a fer el que ella ha passat, el que ella ha viscut. I que ha passat ja dos voltes, per cert. Això és, ella va ser fallera major infantil fa 10 anys, el 1997, i un guany, 10 anys després, torna a repetir, a viure aquesta experiència meravellosa que per a una fallera és impressionant. Una experiència que, efectivament, poques falleres tenen el privilegi de repetir.
i sembla que ja va la cosa fent camí. No sabem encara si ha començat de fet aquest acte concret de la crema o si estem davant del previ, dels preàmbuls d'esta crema, d'aquest monument que d'ací a no res serà foc i flama, d'aquest Michael Jackson friki damunt d'Ixe Zeppelin, amb Pinocho, tot molt simbòlic, Laura, tot molt simbòlic. La veritat és que sí, però sí, en esta falla, abans de començar la crema, fan un castell, com hem pogut comprovar, i tarden un poquet en encendre-la, però la veritat és que esta falla de friquis, com tu dius, amb el braç que suporta 2.000 quilos de pes. Quasi res diu el diari. I quasi ens cau damunt. Cosa que no han vist els nostres espectadors. No s'ha caigut a nosaltres de mirar. Però ja comença. Anem a escoltar i a disfrutar visualment de la crema. Comença l'espectacle en si, en la crema en concret. Esta falla ja comença a fer-se foc i flama. Este Michael Jackson, com dèiem, perquè hem tingut ocasió de pegar-li una volteta abans i de disfrutar del bon humor i d'esta crítica, en bon part televisiva també, perquè per això, Laura, s'han portat no de baix el premi a la crítica televisiva que concedís tots els anys el grup Ràdio Televisió Valenciana, en concret a una escena molt particular, que sí que veiem en este moment, sí, i bueno, que la veiem una miqueta escoradeta, però què representava? A Manu Ríos i a la Pantoja, però no a la Pantoja que coneguem, sinó a la... No a la folclòrica. No, a la folclòrica, a la de Puerto Rico. Però, a més, hi havia més personatges famosos, com Sarita Montiel, Marujita Díaz... Que, per cert, anaven, eren lagartes, eren autèntiques lagartes, perquè no sé si per al·lusió al traje de lagarterana o no sé exactament per què, però estaven d'una forma molt graciosa en una indumentària molt particular i fins i tot físicament transformades en una metamorfosi a mig camí entre Sara Montiel i Marujita Díaz. Ja sembla que comença a cremar una miqueta... El braç que és el que pensaven que primer anava a encendre's. I, de fet, així està seguint. Està tenint una... És que, de fet, ho dèiem abans i ho comentàvem abans amb el senyor president, és una estructura irregular, molt arriscada. Això és, sí que és. I, per tant, també està sent molt arriscada i s'ha cremat. Mira que bonic fan els castells acompanyant la crema. La veritat és que la falla és espectacular per el seu disseny. És molt irregular i molt arriscada des d'aquest punt de vista, i això fa que, d'alguna forma, també... naturalment, a l'hora de fer una planta d'aquestes característiques, assumisca un risc afegit, i la veritat és que els ha eixit molt bé, molt a pesar d'aquest vent insistent que hem tingut al llarg de tota la vesprada i tota la nit, i a més que no ha sigut un vent precisament de ponent d'esos calentets que solen arribar, no, ha sigut un vent així mestralat, dels que fan fresca, i tu i jo ho hem patit amb ganes, i naturalment... Tots els nostres companys que han estat fent el directe, imagine que hauran passat el mateix fet que nosaltres, però amb molt de gust, perquè aquestes són les nostres festes, les falles de València, que la veritat és que són màgiques perquè plenen de llum tota la ciutat, com estem veient ara, perquè no serà esta l'única, sinó moltes falles de la Comunitat Valenciana estaran votant de... Foc en este moment, com ja veig que va consumint el foc ja d'una forma més generalitzada, este monument que ha portat a Vicent Llàcer de nou a la secció especial. Hem de recordar, Laura, que a més d'aquest premi, a la crítica televisiva que ha aconseguit Televisió Valenciana, també n'ha aconseguit un altre. Ha aconseguit el premi, el segon premi d'Enginy i Gràcia de la secció especial. I no només això, sinó a més també n'ha aconseguit un altre, el premi del col·lectiu Lambda per una de les escenes que hi ha en ixa falla. Així és, perquè representava una de les bodes gais, que són un altre dels motius principals del monument. Apareixen representades per Dorian Gray, un retrat que ens mostra
pues eixa boda típica, atípica, ara que comença. I així estem veient com el foc comença. I com el fum està estorbant de forma molt particular a tot el públic que està situat a l'altra banda del riu, no a la banda que dona al riu. El monument dona al riu, sinó a l'altra banda. I sembla ser que tota aquesta gent està perdent-se una miqueta aquest espectacle. De moment, vegem, Laura, com va consumint-se progressivament, però de forma inexorable, esta falla. Així és. Bona nit i fins així la retransmissió de la falla Nacho Urbano. Poble de Farnals, ja ho tenim tot preparat perquè comença a botar-se foc este monument que és el guanyador de la primera categoria A, però ara si els pareix el que anem a fer és conèixer de prop un poquet este monument que està inspirat en el mestre Ibáñez, un monument creat per Paco Mesado amb 72.000 euros de pressupost. Ahí podem veure el moment creatiu del mestre Ibáñez quan està precisament fixant-se en la realitat, un poc en les successos, en les catàstrofes a primera hora per a poder començar a crear tots els seus personatges. Mortadelo i Filemón, Rompetechos, el Botones, Sacarinos. És que no en falta ni un. A una falla, un monument on també trobem companys nostres com Paco Nadal, Manu Ríos, i ahí estan en el remat d'aquest Mortadelo que ha vingut vestit de fallera. Paco Nadal i Manu Ríos, un Paco Nadal que és, si m'ho permeten, el Mortadelo de la nostra casa, d'esta tele, perquè igual ens conta el partit de bàsquet, la correguda de bous, en fi, així no falta detall. I una coseta que tenim molt ben representada en esta falla és ese conegut número 13 de la Rue del Percebe, i estan molt bé representats, pues, per exemple, la corrupció urbanística. També tenim, per exemple, personatges de la crítica social, Julián Muñoz, Isabel Pantoja, que estan molt representats, i ese vehicle que ve a contar-nos com, diguem, es transvesen els papers a l'hora d'enganyar el jove al iaio per a que a ell no li furten els punts del carnet. Com veiem, moltíssims personatges del mestre Ibáñez, i si els pareix anem a parlar amb el nostre company Carlos Jové, que està precisament amb el motor d'este monument. Ai, Carolina, i sóc l'enveja dels amants del còmic, perquè tinc així el mestre Paco Ibáñez. Paco, quin plaer tindre't així. Hola, què tal? El plaer és meu, mire vostè. Bueno, jo és que m'estic emocionat perquè he vist tantes voltes els seus còmics en ma casa. És habitual estar convivint en Mortadelo i Filemón, i m'agradaria preguntar-li quina ha sigut la seva impressió de les falles del 2007, que crec que no l'oblidarà mai. Mai, tu has dit mai, mai. Mira, tu sabes lo que es. Yo llegué aquí hace cuatro días, y encima era mi cumpleaños. ¿Sabes el premio que yo recibí ese día? ¿Sabes lo que es enfilar esta avenida y verme aquí al final de toda la avenida, iluminado, con esa cara que a mí me daban ganas de apretar a correr, subirme a los hombros de mí mismo, coger de la mejilla y decir, hola, bajo, aquí está, papá? Ay, fue una verdadera maravilla. Solo un poco nublada por la tristeza de pensar, bueno, dentro de cuatro días, ya me van a quemar, caray, me van a quemar. Pero cuando yo miraba que encima de mi cabezón, estaban mis propios personajes, unos personajes que durante 50 años me han estado tocando las narices, me han estado esclavizando y tal, pensar que yo voy a arder, sí, pero ellos también, que yo voy a poder decir, arder, maldito, arder, que me habéis estado robando durante 50 años la felicidad completa, mira. Pero a usted la crema es un momento muy especial, pero lo que está bien, es cremen los personajes, pero que a lo mejor también le donen més anys de vida, 50 anys més. Ah, no, eso sí. És aquello que dice, mira, esto arderà. Pero sus últimos destellos, pues será una especie de faro que van a iluminar mis próximos 50 años con Mortadelo, que de la semana por un día. Yo tengo total cumplir 32 el otro día. O sea, los próximos 50, ya siempre recordando esta lucecita, esta llamarada final que se me ha comido a mí esta falla y tal, eso lo recordaré toda mi vida, toda. Pues no lo oblide, porque usted cumplirá molts anys més. Vostè ha fet història, els seus personatges també, i m'agradaria que es quedara així per veure la crema d'esta meravellosa falla que porta vostè com a protagonista. Quedes amb mi i després veurem la crema. I per què? No faltava més. Encantado. Un abrazo a todos.
Una abraçada molt forta de la nostra part al mestre Ibáñez. Demà ens deia que torna a Barcelona, però torna de cap a la taula a treballar. Diu que Mortadelo complir 50 anys, es cremarà i espera que continuï donant-li 50 anys més de treball i de històries. Nosaltres no ens movem del peu d'este monument perquè el nostre company Carlos Jove, al mateix temps que estan ultimant els preparatius de la mascleta, crec que té a dos protagonistes d'esta falla. Pues sí, Carolina, siguen protagonistes, però que són amics, realment. Tenim així el president de la comissió de Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, Marco Soriano, i la seua superfallera, que és Conchi Álvarez. Bona nit. Bona nit. Bona nit als dos. Buenas noches, bienvenidos. Señor Marco Soriano, un home vinculat a les falles, un amant de les falles, y bueno, torneu a guanyar en guany. Bueno, la verdad es que para nosotros ha sido una sorpresa muy agradable, ¿no? Porque sabíamos que era francamente difícil, teníamos un proyecto interesante, pero repetir es algo que hacía muchos años que no ocurría, para nosotros ha sido el momento más emocionante del ejercicio, ¿no? La IQB, Paco Mesano, tornará, Paco Mesado. A ver quién lo hace marchar, ¿no? Yo creo que si no, no lo quita nadie, evidentemente. Paco es una persona muy vinculada a la comisión, que tiene ganas de continuar con nosotros y la puerta la tiene abierta siempre hacia adentro. Marcos, yo sé que tú, con amant de les falles, en ta casa tens com un xicotet museu faller. ¿Qué es el que has rescatat en guany i has salvat de les flames? Conta'm. Yo tengo un museu falleros en mi casa, en mi despacho, en todos los sitios, ¿no? En el despacho de la falla. Pero bueno, yo creo que una parte muy importante, sobre todo, es el cariño de Ibáñez, y además he rescatado físicamente una de las ratitas que Ibáñez acostumbra a poner en todos sus cómics, porque es algo muy emblemático, una ratita fumando. Y yo creo que es un motivo más que anecdótico, ¿no? Para estar orgulloso de él, o sea, una ratita. Bueno, y protagonista absolut, protagonista del monument, pero también protagonista de esta falla, que ha revolucionado y ha sigut Paco Ibáñez. Contame, un luxe, ¿no? Para mí ha sido un lujo no solamente como profesional, yo creo que la apuesta fue muy importante, muy arriesgada, pero desde el momento en que tuve la oportunidad, la suerte y el honor de conocerla, me di cuenta de que estaba hablando sobre todo con una bellísima persona, ¿no? Con un amante de lo grande, de verdad, y además un hombre muy entrañable que se ha volcado completamente y que forma parte de nuestra familia ya. Bueno, pues ahora, Marcos, anima a preguntar a la protagonista, la vostra fallera mayor. Además que repetís segon any, o sea, per dos anys. ¿Cuánto pasar es mejor, el primer o esta vegada? No puedo diferenciar uno del otro, pero sí que te puedo decir que este año pues ha sido para mí muy, muy inolvidable. He tenido muchos acontecimientos que no lo olvidaré en la vida, y sobre todo la presencia del señor Ibáñez. Claro. Pues Conchi y Marcos, arriba un momento especial en les vostres vides, y es cremar este monumento especial en les vostres vides, en la teua sobretot, en la teua també, y es el moment de prendre foc i botar foc a esta meravellosa falla. Ara, podeu anar ja. I ens quedem així expectants perquè tota València està pendent de la crema d'esta guanyadora de primera, de la secció primera. Una falla que en els seus, bueno, els 13 últims monuments, dels 13 últims, tots han aconseguit estar entre el pòdium de les guanyadores de la secció primera. Així han de celebrar-ho per tot lo alt, i com no podia ser d'altra manera, el protagonista en guany a banda de la fallera, Francisco Ibáñez, serà qui comença, qui pot de foc a eixa traca, que serà l'encarregada d'encendre i de començar a botar foc esta falla. Carolina, ja sent bé com comença ja a prendre esa falla, este monument, un monument molt especial. I ahí veiem al nostre Filemón, com has dit molt bé, el nostre Mortadelo, millor dit. Paco Nadal i Manu Ríos,
també personatges molt entranyables, en Calamau, que ja són... formen part de la nostra... Exacte, molt versàtils, i com no podia ser d'altra manera, doncs ahí tenien que estar sempre, perquè totes les falles busquen esa crítica televisiva, de veritat. Per això guanyem el primer premi. Els nostres companys, exacte, estan ahí com a protagonistes. Escolta, que dona molt bona sort també que a un ol cremen en unes falles. Això diu la tradició. Encara que jo crec que la Conan Adal l'hauran cremat més d'una volta, Sí, no? Jo crec que sí, perquè ha sigut protagonista en moltes falles. I a Manu Rius també. A Manu també, a més, li enviem una salutació des d'ací, i a Paco també, que està en el nostre ajuntament. I mira quina imatge més bonica, perquè, evidentment, parlar en una persona com Paco Ibáñez, que és que és entranyable, que du el somriure en la mateixa cara, perquè és una persona que a mi m'ha causat una boníssima impressió. Molt bona impressió, puc parlar amb ell emocionadíssim, perquè ha estat així tota la setmana fallera, està compartint diverses experiències a aquesta comissió, participant d'altres actes fallers. L'ofrena, inclús. I l'ofrena, i les mascletes, ha estat en dos i dia que encara tenia un poc d'estómac a l'altra banda. La veritat que sí. Ahí se traca. Ahí escoltem, está. Escoltem. I és que ha de ser d'una crema sense tot aquest tipus d'acompanyament, de llum, de so, pólvora. De trons, de pólvora... Clar que sí. Bueno, i dels bombers també, que són els que tanquen la festa, però que la gent s'ho passa molt bé, ells. Mira quina estampa ja més bonica. Començant a prendre foc. Ahí vegem la figura central, el mestre Ibáñez, amb la seua llapissera i els seus personatges envoltant-lo en la seua inspiració. I hem de dir que ara que tenim a Mortadelo i Filemón i els seus personatges, que així en esta mateixa ciutat, al costat del mercat de Montsen Sorell, se va instal·lar la Rua del Percebe, per a que la gent ho sàpiga. David Fesser va ser... Javier Fesser, perdó, el germà de Guillermo Fesser. El Goma Espuma va ser qui va triar aquesta ciutat per a inspirar-se. Que té aquesta ciutat de València, on el còmic és protagonista. Des d'ací que podem dir-los que ens quedem amb aquesta imatge de foc i de flames per a despedir aquesta crema d'esta falla, Carles. Sí, i a més, primer, donar-li enhorabona al mestre, evidentment al Paco Ibáñez i a Paco Menano, perquè ha fet un bon monument i a la seva inspiració, perquè tindrà 50 anys més de glòria i ja ha fet història a la ciutat de València. Bona nit. Entendre d'altra manera. I és allà pissera que hem de dir que Ibáñez continua dibuixant a mà. Sí, clar que sí. Ja, ell té el mètode tradicional, perquè, segons estàvem comentant abans, només queden dos persones que estan fent aproximadament... Dos persones dic que mantenen viu el TVO, el famós TVO. Sí. Són els jueves, o sigui, el jueves, i el senyor Ibáñez. I està desapareixent d'esta preciosa disciplina del món artístic com és el còmic. Jo soc un apassionat del còmic, en ma casa sempre s'ha llegit el còmic, i a més en València n'hi ha molta tradició. A més, ens comentava el mestre Ibáñez que tant a Barcelona com a València n'hi ha una tradició magnífica. Acaba de caure la careta d'Ibáñez, estava sentint perquè estava dient que li donava molta pena. Però mira, Mortadelo aguanta, està aguantant. I he de dir-te una cosa, que se'm va molt emocionat el mestre Ibáñez, perquè els valencians el recuten en un tendre homenatge i una càlida rebuda. Sí, diuen, ens ha contat que la gent feia Beatles i mirava el seu nom. Sí, I això... Emocionant.
és una cosa que li emociona moltíssim. Sí, sí. Bueno, no parem d'escoltar castells, traques, mascletades... I també aguantant. Sí, perquè, clar, és que a aquestes hores estan cremant-se al mateix temps pues, moltíssimes altres falles, molt pròxim d'ací d'on nosaltres estem. I, clar, bombers treballant, les comissions donant adeu als seus monuments, perquè acaben tots, vulguin o no, convertits en cendra. Convertits en cendra. I quan parlàvem del foc purificador, és veritat, un foc purificador que moltes voltes la gent pot llançar els mals moments, els moments més roïns de l'any, aprofiten, senyors, per a llançar-los en aquest moment en les flames de la seva falla, del seu barri, perquè hem de dir que les falles és una festa total. Total, total. Tots els barris viuen una festa, serà més gran o més xicoteta. Ahir vegem el cos de bombers que estan ruixant les façanes, perquè heu vist que n'hi ha molt de fum. I mira, Paco, mira, Paco acaba de caure ara. Acaba de caure. Mortadelo, era inevitable. Sí, era inevitable. Veritat, sí. I Filemón, que venia vestit de faller per a regalar-li aquest ram de flors a esta valenciana tan especial. I amb esta imatge, jo sí que he de dir-te, Carles, sí, que ha cremat perfecta esta falla i que només ens queda dir que han tingut la falla i el moment que esta comissió es mereixia. I acabem de veure com ens ha dit adéu aquesta falla Duc de Gaeta Poble de Farnals, guanyadora del primer premi en la secció primera A. És un dels grans monuments que ja s'ha consumit, una de les grans falles a les quals els havien promès que anàvem a acudir a aquesta cita. Però no és l'únic moment que encara ens queda per viure, encara ens queda molts instants per disfrutar de la seva companyia. Moltes falles immenses, sobretot immenses, veritat, Paco? I castells que es veuen al voltant de tota València. Tu te puges al Micalet, per exemple, oi, i veus bon un espectacle... Un espectacle, el ventet allí, una miqueta, però veuràs un espectacle sensacional. Castells i més castells, cremades i més cremades. A l'espera tot sempre de la cremada de la falla d'Ajuntament. Aquesta és la primera premissa, veure tota València en flama i després veure la falla d'Ajuntament. Sí, que és de veres. Però abans, evidentment, tenim una cita pendent i és anar a aquesta guanyadora del primer premi de la secció especial, perquè encara no hem vist cremar, evidentment, tan nou campanar. Aquesta és la nostra següent cita en uns instants. Ja amb tots vostès, la veritat és que patint en certa manera les baixes temperatures, perquè els assegure que sí, cada vegada, a mesura que va entrant la nit, la temperatura baixa, el vent ja fa acte de presència novament, i això fa que la gelor siga... Si no, que nosaltres estem mirant com estem, l'abric, se'l posem, se'l llevem, se'l posem, se'l llevem, però són les circumstàncies climatològiques i exòtiques que estem vivint en esta nit de Sant Josep. Però de moment, això sí, no estan impedint en absolut que la nit transcorrega amb total i absoluta normalitat, ni tampoc que la gent s'acosta a l'epicentre d'esta festa. Està a la plaça de l'Ajuntament de València, on a hores d'ara ja són rius de gent les que estan disposades a viure en primera persona la crema de la falla de l'Ajuntament, per tant, el final de les falles del 2007 i el naixement o el despertar de les falles del 2008. I en aquest interín que queda entre una cosa i altra, i arribar a la una del matí, que és l'hora en què se cremarà la falla de la plaça d'Ajuntament, són les 12:30, crec que estarà ja a punt, si no preparadíssima del tot, la falla del primer premi de la sessió especial, que és la falla de Nou Campanar. Maribel, jo crec que els companys estan ja per allí. Pues sí, allà estan apostades les nostres càmeres preparats tots, per tant, per a veure i disfrutar de la falla guanyadora del 2007, esta edició del 2007, Nou Campanar. Efectivament, Maribel, Paco, assistem en l'esplanada de Nou Campanar, disposats en apenes 2-3 minuts a donar ja inici a eixa cremal, que serà la crema del monument més bonic que jo crec que s'ha vist en la ciutat de València, almenys fins ara, en esta història de les falles. Jo estic al costat del president de la falla, Juan Armiñana, i de la fallera major, bueno, que en este cas també està un poquet més trista, no? Sempre ho diem, Esperanza, perquè que un monument com estos es creme d'esta manera, quina pena dona sempre, no? Mucha, la verdad que mucha pena. Jo te preguntava abans, li preguntava a Esperanza, 2 anys que portes en la comissió i abans estaves en una altra. Què és el que te va convèncer de Nou Campanar per a vindre-te'n ací? La zona. Vivia aquí, me vine a una falla del barri. O
sigui, que a banda de que vius per així o que estàs per així, no hi haien altres motius pels quals te pareguera més atractiva? Sí, que tenen un gran monumento. I un gran president, no? I un gran president. Jo li dic, perquè Juan Armiñana, que el tenim ben abrigat, perquè fa fred, ja que veure en esta esplanada el fretorro que corre en estos moments. ¿Eh? Bueno, pero de momento esperemos que d'aquí un par de minutos ya nos podamos calentar. Ja podem estar al costat. Juan, és obligat preguntar en estos moments també, perquè això està a punt de ser ja història, el monument de l'any 2008 promet ser encara millor, no? Bueno, yo estoy convencido que sí, va a ser completamente distinto a lo que hemos hecho hasta ahora, va a ser un monumento más reducido, pero yo creo que vamos a dar la sorpresa a la ciudad. Es que en cuanto al presupuesto, se empuja más en cara, según se previsió. Sí, estamos ahí, estamos cerrándolo, espero que esta noche, una vez que acabe la crema, ya con el artista se ponga a trabajar para que mañana, ya con los primeros bocetos que me consta que tiene, que no me quiere enseñar hasta por lo menos la semana que viene que los tengan cerrados, pero sí que vamos a empezar a trabajar. Anava per ahí la pregunta, perquè en parla tant Pedro Santa Eulàlia, que ens ha confirmat que està un any més en la comissió, però jo crec que Juan Armiñana vol fer-li un contracte més, com si fos un contracte futbolístic, no? De ampliar-li no, per que estiga més no, anys. No? No, la verdad es que año tras año vamos hablando, no tenemos ningún problema, y ha sido bueno para él, es bueno para nosotros, el seguir trabajando, seguimos el año que viene, seguimos, venga. On està el sostre de nou campanar? Perquè són 4 anys seguits ja guanyant. I yo creo que... Quin és l'objectiu cada any? Ganar i ganar. Sempre guanyar, no? Ganar i ganar. O sigui, no fer un monument bonic que li agrada a la gent, sinó guanyar. Sí, però para poder ganar hay que hacer el monumento. Bonito, bonico, y que le gusta a todo el mundo y tal. Pero el objetivo es ganar. Sempre ho diem, en diners torrons, no? I en este cas, o té una relació directa yo... en el que siga car el monument a que tinga més possibilitats de guanyar? Hombre, lógicamente, cuanto más azúcar, más dulce, ¿no? Al final dicen que los coches van con gasolina, no es lo mismo ir con diésel que ir con 98. También es cierto, pero con unas manos, con un equipo como el de Pedro Santa Eulàlia, con toda su familia detrás y trabajando desde un primer momento y con, bueno, como se suele decir, con gasolina, pues, hombre, tienes más posibilidades de poder ganar, pero eso no te puedes confiar a la mínima porque nos están esperando, nos costa a todo el mundo, además es normal, y así nos gusta que sea, que como nos constipemos y nos equivoquemos, el año que viene iremos por el aire, pero espero que no sea así. Trasladar el monumento al encreuament en el carrer, ¿variará en algún sentit la festa o la falla en concret? No, la monumentalidad indudablemente no va a ser la que tenemos ahora, pero lo que sí que tenemos claro es que va a ser una cosa completamente distinta. No sabemos qué, o sí que lo sabemos, esperemos dar la sorpresa y bueno, y esperemos que guste exactamente igual que ha gustado los últimos monumentos que hemos hecho. Tenim per ací al pirotècnic, a Juan Vicente Jurado, sí. També, que jo crec que el vent no té per què... No, antes hacía muchísimo más por precaución. Sabíamos que estaba todo bien sujeto, bien cogido, no había problema, pero la verdad que ante todo basamos la seguridad de las personas sobre cualquier... Decía, hombre, pero vas a cerrar taquillas, digo, taquillas, cierro y lo que haga falta por cualquier... la seguridad de cualquier persona. Sabem que al president li agrada també sempre preparar el que és els preparatius de la crema. Sí. Com va a cremar el monument? Bueno, pues eso lo ha preparado Juan Jurado. Yo lo que no sé, no me meto. Y ya, como veis, hoy en día la verdad que es bastante más sencillo, es todo por ordenador, ellos lo tendrán estudiado, hemos traído la grúa pertinente y todos los medios que nos han pedido que estén a nuestro alcance, y creo que la crema va a ser una grandísima crema. Quins eren esperanza els dos ninots que havies recuperat, però els havies indultat? Un ratoncito y una patita. Que eren per als teus fills, sí, no? Sí, per als meus fills. I la resta a cremar-se en uns minuts. Jo crec que és el moment, que podem ja donar pas, si vos pareix, Juan. Ja estamos ahí. Estamos ahí perquè... Cuando queráis. Vale. Pues és el moment de jo retirar-me també per a que l'enllumenat acabe d'apagar-se per a donar pas ja de bé. De fet, com diem, a eixa crema del primer premi de la falla que ha guanyat el primer premi de la secció especial. Anem allà, endavant. Vamos. Comissió de nou campanar, per tant, comença ja el compte enrere per a cremar el seu monumental monument. Fa apenas uns minuts tota la comissió, acompanyada de la banda de música, estava pegant-li una última volteta a la falla abans que el foc la consumisca.
L'Albufera es cap, el desafiament, obra de Pedro Santaeulàlia, té ja els minuts comptats, la millor falla del 2007 i la més cara de la història. Tremola ja, comença a tremolar, encara que és pel vent. Cascades laterals i perletes d'aigua, com ens comentava el president del jurado, donem pas a la crema d'esta falla. Quin és l'objectiu cada any? Ganar. Sempre guanyar, no? Ganar. O sigui, no fer un monument bonic que li agrada a la gent, sinó guanyar. Sí, però para poder ganar hay que hacer el monumento. Bonito, bonico, y que le gusta a todo el mundo y tal. Pero l'objectiu és ganar. Sempre ho diem, en diners torrons, no? I en este cas, o té una relació directa yo... en el que siga car el monument a que tinga més possibilitats de guanyar? Hombre, lógicamente, cuanto más azúcar, más dulce, ¿no? Al final dicen que los coches van con gasolina, no es lo mismo ir con diésel que ir con 98. También es cierto, pero con unas manos, con un equipo como el de Pedro Santaeulàlia, con toda su familia detrás y trabajando desde un primer momento y con, bueno, como se suele decir, con gasolina, pues, hombre, tienes más posibilidades de poder ganar, pero eso no te puedes confiar a la mínima porque nos están esperando, nos consta a todo el mundo, además es normal, y así nos gusta que sea, que como nos constipemos y nos equivoquemos, el año que viene iremos por el aire, pero espero que no sea así. Trasladar el monumento al encreuament en el carrer, ¿variará en algún sentido la festa o la falla en concreto? No, la monumentalidad indudablemente no va a ser la que tenemos ahora, pero lo que sí que tenemos claro es que va a ser una cosa completamente distinta. No sabemos qué, o sí que lo sabemos, esperemos dar la sorpresa y, bueno, y esperemos que guste exactamente igual que ha gustado los últimos monumentos que hemos hecho. Tenim per així el pirotècnic, a Juan Vicente Jurado, sí. També, que jo crec que el vent no té per què... No. Antes hacía muchísimo más, por precaución. Sabíamos que estaba todo bien sujeto, bien cogido, no había problema, pero la verdad que ante todo basamos la seguridad de las personas sobre cualquier... Decía, hombre, pero vas a cerrar taquillas, digo, taquillas, cierres lo que haga falta por cualquier la seguridad de cualquier persona. Sabem que al president li agrada també sempre preparar el que és els preparatius de la crema. Sí. Com va a cremar el monument? Bueno, pues eso lo ha preparado Juan Jurado. Yo lo que no sé, no me meto. Y ya, como veis, hoy en día la verdad que es bastante más sencillo, es todo por ordenador, ellos lo tendrán estudiado, hemos traído la grúa pertinente y todos los medios que nos han pedido que estén a nuestro alcance, y creo que la crema va a ser una grandísima crema. ¿Quins eren esperanza els dos ninots que havies recuperat, però els havies indultat? Un ratoncito y una patita. Que eren per als teus fills, sí, no? Sí, per als meus fills. I la resta a cremar-se en uns minuts. Jo crec que és el moment, que podem ja donar pas, si vos pareix, Juan. Ja estamos ahí. Estamos ahí, perquè... Cuando queráis. Vale. Pues és el moment de jo retirar-me també per a que l'enllumenat acabi d'apagar-se per a donar pas ja de bé. De fet, com diem, a eixa crema del primer premi de la falla que ha guanyat, el primer premi de la secció especial. Anem allà, endavant. Vamos. Comissió de nou campanar, per tant, comença ja el compte enrere per a cremar el seu monumental monument. Fa apenas uns minuts tota la comissió, acompanyada de la banda de música, estava pegant-li una última volteta a la falla abans que el foc la consumisca. L'Albufera es cap, el desafiament, obra de Pedro Santaeulàlia, té ja els minuts comptats, la millor falla del 2007 i la més cara de la història. Tremola ja, comença a tremolar, encara que és pel vent.
cascades laterals i perletes d'aigua, com ens comentava el president del jurado, a la crema d'esta falla. Vicente Jurado, de la pirotècnia Garuda de Xesta, ha sigut l'encarregat d'aquestes cascades i d'aquestes perletes d'aigua, com deia, que donen pas a la crema. Ell ha sigut també l'encarregat de disparar així en nou campanar les mascletes durant aquests dies de falles. Dir-los que per precaució també la policia ha desallotjat la gent del carrer Pediatra Jorge Comín pel fort vent que està bufant en aquests moments, però bueno, la gent pot veure la crema des dels carrers Lluís Buñuel i Maestro Rodrigo, que han sigut tallats al trànsit perquè la gent es pugui acoplar allí sense cap problema per a veure com crema de bé, Eduard, esta falla, la millor del 2007. La millor, i hem sentit el president que vol continuar sent el millor o el millor monument en els pròxims anys. Ell només vol guanyar. No? És el caràcter competitiu absolut i ens pareix molt bé, també, perquè per això es va clavar en este món de les falles en el que ell sempre ha estat, però que des del moment en què va decidir crear aquesta nova comissió, la nova comissió del nou campanar, va dir, jo vaig a per totes i amb el pressupost que calga, és a dir, farem un monument. Serà que, monumental, també, avisat ja. Per a que opte a ese primer premi que porta guanyant ja, com hem sabut i com hem dit, 4 anys consecutius, i a pel quint, que és l'any que ve, també, que en el moment en què hi serà d'esta esplanada en la que de moment s'ha muntat en aquests últims anys per a estar de nou en la confluència en el creuament dels carrers que estan així al costat. Va ser fundada esta falla i va ser entrat per la Porta Gran. I així vol continuar el seu president. L'estem mirant ara mateix perquè el tenim al costat, el fumeral que està creant-se i tot, clar, per això comentàvem al principi de la nit la perillositat que tenia. Sí, de fet, el que comentàvem, no? La policia certament ha desallotjat a tota la gent d'este carrer d'ací perquè, evidentment, el vent que bufa, bueno, porta cap ací tot el fum. 25 bombers i 3 cubes estan encarregant-se en aquests moments de controlar la crema d'esta falla, de nou campanar. Esta falla que ja no queda res. Jo no sé si és que també els artistes fallers saben exactament quins materials han d'incloure en el monument, perquè cremen immediatament, cremen rapidíssimament. Sí. I en qüestió de minuts, en qüestió de la menudeta, recordem que s'ha cremat en 10 minuts escassos. I així veiem ara mateix el monument gran com està cremant d'una manera perfecta. Mira, una dada volia dir-te també al respecte d'esta falla, ja que el lema era este de l'Albufera escape el desafiament, han de saber els nostres telespectadors que el trofeu de la Copa de l'Amèrica Cup, la Copa de les 100 Guinees, va visitar el passat divendres, el dia 16, esta comissió, la falla del nou campanar, junt a la Copa Louis Vuitton. Una falla, com deien, que està dedicada, o que estava ja pràcticament íntegrament a esta competició, i que, de fet, tenia en el remat una rèplica també d'aquesta copa. És un lema que podria resultar recorrent precisament perquè és en un any com este. És un any, el 2007, en el que va celebrar-se l'Amèrica Cup a València, però no podia ser d'una altra manera. També que les falles de València dedicaren, si no en la seva totalitat, sí, pràcticament en un alt percentatge, este esdeveniment que tant i tant ha donat i tant donarà a la ciutat de València a tots els nivells, a nivell esportiu, a nivell social, a tots els nivells. És a dir, que en aquest sentit és normal que les falles s'hagin fet ressò. I una altra peculiaritat, una altra novetat que
incluït la comissió de la Falla Nou Campanar, és el llibret que l'ha plantejat enguany com si d'una embarcació es tractara, una embarcació que han anomenat la Jorge Comín, pel nom del carrer on es planta esta falla, que fa una travessia per la festa fallera. I ha sigut molt curiós i molt graciós perquè a la comissió l'anomenava els passatgers de la nou. Els artistes fallers eren els enginyers navals, les falleres majors, les padrines de l'embarcació, i els presidents eren els capitans de la nau. Estan molt ben pensades. És una, podríem dir, una metàfora, una alegoria, el que han fet també amb el llibret de la falla, però és evident també que n'hi ha gent molt artista, i això que són només 260 els integrants ara mateix de la comissió de la Falla Nou Campanar, que imaginem també, i això és una cosa que m'hauria agradat preguntar-li al president, si hi ha un límit de fallers que puguen inscriure's a la comissió, perquè, clar, això és com els equips. Jo sempre faig la comparança dels equips de futbol, de futbol. No? Quan tens un equip gran, tots volen anar i tots volen fer-se de l'equip en gran, no? I en este cas ara n'hi haurà molta gent que pot dir, jo vull ser de la Falla Nou Campanar, no? Que és la guanyadora, la que sempre opta almenys a aquest primer premi, al premi gran de les Falles de València. Veient com de bé està cremant este monument. Un monument, com dèiem, a des, hem sigut uns privilegiats, Eduard, de poder veure'l amb tota la tranquil·litat, no? Quan ja estava tancat al públic, de poder passejar nosaltres a soles i veure la bellesa d'esta falla, perquè, com ho comentàvem a des, i no ens cansarem de repetir-ho, no li faltava detall. No li faltava detall. És preciosa i estem convençuts, ja ho hem sentit en paraules de Juan Armillana, que la de l'any que ve sorprendrà a tots, absolutament. Nosaltres el que anem a fer ara és deixar esta falla allà, que es consumisca, perquè nosaltres ens n'anem fins a Alzira. El meu tete, allà que està. Són dos bombers professionals que per segon any consecutiu ja no ha calgut demanar que els lliuraren, en aquest cas, dels entrenaments per a treballar en falles, sinó que han sigut expressament convidats per la Junta Central Fallera per a que ho facin, per a que participen també de la festa, encara que siga treballant, no? Que és la seva feina i també la seva passió. La veritat és que ara és d'ara ja està tot absolutament a punt per a que València prenga en flames a ese últim monument que a hores d'ara encara està desafiant a la festa, a les falles del 2007. I evidentment ja a hores d'ara una persona que potser estiga especialment emocionada, que estiga vivint especialment intensament aquests moments, ella no pot ser una altra que la fallera major de la ciutat de València. Està en Paco Nadal. És una dona il·lusionada, és una dona que s'encontra mateixa en un carrillo ja sin suïcida, perquè ja no sé el que pot pensar demà, pensar-se que ha passat algo. Marta, bona nit. Hola, buenas noches. Marta Rivero, fallera major de València. Demà, quan t'alces, què pensaràs? Pues creo que empezaré a recordar todos los momentos de estas fallas, a recrearme en lo bien que lo hemos pasado, en todo lo que hemos disfrutado, acordarme de mis 12 chicas de la Corte de Honor, mi falla mayor infantil, en todos los valencianos que nos han arropado día a día, en todos los buenos recuerdos, creo que voy a pensar. Dice 12 chicas, 12 amigas ya, ¿no? Sí, 12 amigas, por supuesto. Oye, ¿cuánto has dormido? ¿Se puede saber lo que has dormido? ¿Quieres mirar un poquito hacia la cámara, que te veamos bien? Tan guapa que eres. ¿Qué has dormido? ¿Cuánto has dormido? Poquito, dormimos normalmente 3-4 horas. Sé que has tenido que alquilar un piso cerca de la Plaza Ayuntamiento para no tener que andar por ahí, ¿no? De dejar tu casa de momento y ya está. Sí, es mucho más cómodo, resulta mucho más porque duermes quizá media hora más, una hora más, entonces os agradezco mucho estos días. Tú has dicho, bueno, yo he vivido momentos muy emocionantes. ¿Cuáles han sido los más emocionantes momentos desde que ha sido un fallero mayor de Valencia? Ha habido varios, desde el nombramiento, proclamación, exaltación, crida, uno de los más emotivos, y ayer la ofrenda. La crida, como tienes tanta gente abajo y tú mandas, y con la llave de la ciudad en la mano, y dices, aquí soy la jefa yo, ¿eh? Sí, fue un acto muy importante, de muchos nervios, gran responsabilidad, pero también más emocionante. ¿Cómo resumiría? Mascletà de les falles del 2007, la que fa d'Àneu. Ha sigut l'encarregada de disparar, ha tingut l'honor de despedir les mascletaes, i ha sigut, la veritat és que, descomunal, desbordant. La gent estava totalment desbordada. I a Ricardo Caballer li hem vist els ulls absolutament vidriosos al balcó de l'Ajuntament. Estava molt, molt emocionat. I això que encara li quedava viure, i encara li queda viure, de fet, un moment tan especial com el que està a punt d'ocórrer ara, que és el d'encendre, evidentment,
ese castell, esa mascleta nocturna que donarà pas a la crema. I estem veient a Marta Reglero, que ja s'ha incorporat, acompanyada de Francesc Camps, el president de la Generalitat, i de Rita Barberà, l'alcaldessa de València. Total, total. Que s'ha lluit Ricardo Caballero entre el castell de la nit del foc d'ahir, la majestat de migdia i lo d'esta nit, Maribel, espectacular, i la gent està aplaudint, ovacionant contínuament. Que cada vegada, cada any, és més espectacular l'encesa d'esta falla i enguany s'ha superat amb creu. La veritat és que este pirotècnic amb tan sols 30 anys està fent més que honor a la seva família i sa saga familiar de pirotècnics, que el seu iaio i en este cas son pare van estar més que orgullosos de com està continuant la tradició, eh? Que gran, Ricardo. Qué bonito, ha fet un espectacle en principi que semblava que havia acabat ja la història, que la traca era la que tenia que fer la seva feina, però senyor, havia uns dels visitants de València que encara queden, quan estaven fent els preparatius, havia una grua dalt del tot de la falla i un, per allà dins ha colat uno, vull dir, se mete un senyor ahí en medio de la falla, digo, está haciendo los preparativos, amigo, para que la falla arda como tiene que arder, de dentro hacia afuera, del centro de la falla hacia arriba, y estaba el home maravillat. Què és això? Pues això és, Maribel, això és. Cal tindre-ho tot a punta. Estem veient el rostre de Marta Reglero, que veu com se consumís en realitat aquesta batalla que ha volgut representar Pere Baenas entre la mar i el vent. Una batalla que al final, curiosament, ha guanyat el foc, ni la mar ni la vent, i que ni el vent. I evidentment el que volia era fer un homenatge a la mar mediterrània i sobretot a aquesta 32 edició de la Copa Amèrica que està a punt de viure's de manera intensíssima a les aigües de la ciutat de València. El ventet que bufava ajuda una miqueta a que les cremades que han sigut tan ràpides, totes les falles, perquè totes les que s'han oferit s'han cremat, les infantils han durat segons, pràcticament. I ara, pum, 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 ara, de repent, les falles grans, igual, en un instant, se fan flama, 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 i en un instant desapareixen, eh? És una crema molt ràpida, molt lenta, sense cap tipus d'incidents, i mira que al principi la situació era un poc tensa, precisament, com bé deies, per el vent. En aquest cas, l'únic que ha fet, en certa manera, és ajudar a que el consum siga encara molt més ràpid, i a que s'acabe, a que realment no es deixi ni temps, com aquell que diu, a explicar-nos què és el que s'està cremant. Normalment, abans ho dèiem, tenies temps fins i tot a poquet d'escriure cada una de les escenes, d'aquestes 33 figures, en aquest cas, que ocupaven i presidien esta falla. Ara sols vegem ja el que és l'armazó, la fusta, que sol dir que és el poquet que li queda per cremar. Queda poc per cremar, efectivament, i hem vist la falla apreciable de nou campanar, que era grandíssima, i també ha durat un sospir, pràcticament, en un instant també s'ha cremat aquesta falla. Les tècniques modernes també, imagina, no? Els materials. Material de la falla, la gasolina. Mira, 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 mira. Està a punt, en aquest cas, de tombar-se i s'armassó, aquesta estructura de fusta, que evidentment és l'esquelet d'una falla de 26 metres d'alçada. Enguany, insistís, molt més alta, molt més rica en tots els sentits. Pere Baenas, s'ha lluit, Pere, s'ha lluit, Pere. Pere Baenas torna. Mira, mira, mira. Ahí està. Ha tornat a construir, en aquest cas, aquesta falla, a comprometre's amb l'Ajuntament i, evidentment, tot el poble, tota la ciutat, tots els valencians estan més que orgullosos d'aquest resultat.
Els bombers també, evidentment, un treball fantàstic el d'esta nit també, amb un control absolut de la situació, i el rastre de Marta Reglero, que està aguantant, evidentment, la situació. Segura, està vivint així. Ella estava amb mi en l'entrevista i l'ha vista molt, molt, molt segura de lo que... Molt serena, tia, també. Serena. I el que han vist cremar és això, i han vist, ha sigut lo imponent que era, per exemple, ese déu Eol, el déu del vent, com estava intentant intimidar a una mar que intentava fer-se amb el control de la terra, com la mar se protegia de les, amb les seues pròpies mans d'aquesta força del vent, com la lluna impassible era espectadora d'excepció d'aquesta batalla, encara que ajudava en certa manera la mar, provocant marees que pogueren fer que la força de l'aigua fos encara més intensa i ocupara part del terreny. Hem vist els poblats marítims com estaven representats, hem vist, evidentment, la Rosa dels Vents, que era la figura, en este cas, que ens feia recordar, evidentment, d'aquesta Copa Amèrica amb tantíssims participants de tot el món. Molt. Tot ha quedat ja fet cendre. Moltes falles. Enguany, el tema i el lema de la falla ha sigut l'aigua, la mar, els vents... L'Amèrica es cap en definitiva. Ja s'ha demostrat també, i el que tots volen ja també insinuar, allò de que València viu d'esquenes, d'espales a la mar, ja no és això, ja no és una realitat, ni molt menys no és la veritat. La realitat és tot el contrari. Està vivint València de cara al mar i ho demostrarem a final del mes que ve. El mes d'abril ja m'emprenen després regates i ja està tota l'Amèrica en ple funcionament, pràcticament. I ahí estaven les falles també per a fer-se notar i expressament d'aquesta realitat que és l'America's Cup. I ahí esta falla principalment era així, Maribel. I avui precisament el que comentàvem, no sols esta falla de l'Ajuntament, era una referència clara a aquesta 32a edició de la Copa Amèrica, sinó que entre tots els efectius de bombers que estan treballant a hores d'ara per a controlar les flames, precisament hi ha dos tripulants del desafiament espanyol que enguany han tornat a ser convidats d'excepció per a participar en, en el control de les flames, perquè alhora són professionals del foc, que són bombers. I l'himne, que sona de fons, evidentment, per acompanyar a esta crema de la falla de l'Ajuntament. Thank you.